esperem que aquestes jornades siguin molt profitoses, que és l'objectiu, i jo dono la paraula al senyor Vicente García Hinojal, degà del registrador del Col·legi de Catalunya. Bon dia a tothom. En primer lloc, voldria saludar al senyor secretari de Justícia, en Quinta Valera, al bon amic, el senyor director general de Drets i Entitats Jurídiques, en Joan Ramon Casals, i a la senyora Elisabet Saltor. Per a mi és un plaer presentar aquesta jornada d'ADR a l'àmbit registral, que m'agradaria denominar com la primera jornada, ja que tant de bo es convertís en una referència i en una cita periòdica, i inclús caldria que desenvolupés en una mica d'observatori per observar precisament l'evolució de l'utilització dels mitjans alternatius a la resolució de conflictes. Hi ha un aforisme jurídic clàssic que diu que una recta administració de justícia és el pilar més firm per a un bon govern. En aquest sentit, l'aposta decidida que fa la Conselleria de Justícia amb el Col·legi de Registradors de Catalunya, el Deganat de Registradors de Catalunya, crec que es tracta d'aconseguir una justícia que sigui ràpida i eficaç, descongestionant els tribunals amb aquesta forma diferent de resolució alternativa de resolució de conflictes. Així se situa Catalunya al capdamunt d'aquesta qüestió i en el millor camí d'aconseguir una justícia més eficaç, més ràpida i més assumible, i és a dir, un model de saber gestionar el servei públic, que és la justícia, i, per tant, de fer una mica de fair play, també. És així, és per tant que tenim una forma, una mena, de tenir un pilar bàsic que aconsegueix una societat més justa i un govern més millor. Agrair especialment a la Conselleria de Justícia amb la confiança depositada en nosaltres, als ponents per la seva intervenció, als assistents per la seva presència i desitjo que gaudeixin de la jornada. Bon dia i moltes gràcies. Bon dia. Degà, autoritats, assistents, ponents, companys de la casa, mai més ben dit. És un plaer sempre estar amb tots vosaltres i més en un acte com aquest en què us demano que disculpeu a la consellera de Justícia, la qual tinc l'honor de substituir en aquest acte, degut a que per problemes d'agendes no es troba a Catalunya i em va demanar que la suplís. Bé, una jornada novament de mediació. El director, molt actiu, felicitar-lo per la feina que està fent, constantment està parlant amb actors, amb tot tipus d'actors, i avui he descobert que existeix la mediació registral, que com has vist t'he preguntat exactament en què consisteix això. Per mi era una sorpresa, de dir, escolta, la mediació registral, doncs, escolta, una jornada sobre això, un àmbit més en el qual la mediació es va fent un forat. Són molts anys d'anar entrant en l'àmbit de la resolució de conflictes. Fa 20 anys, segurament jo m'incluïa a dintre, això de la mediació ho veia com una cosa de, escolta, però si al final això no arreglarem mai res, acabarem d'anar amb un pleit, acabarem d'anar amb un judici. Bé, hem canviat el paradigma, hem canviat la forma de pensar i els que tota la vida hi han cregut ens han fet entendre que és una bona forma de resoldre els conflictes, en la majoria dels casos molt més àgil que qualsevol de les altres vies que puguin haver-hi, però per sobre, sobretot, de la judicial. I, per tant, bé, la mediació i la resolució de conflictes a través de la mediació s'ha anat obrint camí a la nostra societat i és un camí que no té tornada enrere. És a dir, ja ningú es planteja una societat moderna, una societat avançada en la qual la resolució dels conflictes a través de la mediació no sigui un camp que tothom ha d'explorar abans d'arribar a altres resolucions. I per molts motius, però bàsicament per la rapidesa, l'agilitat i que en la majoria dels casos suposa una resolució definitiva del conflicte que moltes vegades la resolució judicial no té. Perquè en la resolució judicial
no hi ha aquesta intervenció activa de les parts en trobar un acord en el qual es pugui conviure en endavant. I, per tant, doncs, estem aquí. El departament està fent una aposta molt clara per la mediació. Simbòlicament, encara que es pugui dir així, vam canviar el nom de la direcció general i vam afegir la paraula de mediació dintre de la direcció general per donar-li la rellevància que enteníem que es tenia que donar en aquesta legislatura i que esperem que no hi hagi un pas enrere més endavant. I, per tant, això ha arribat per quedar-se, que existeixi una direcció general com a tal que inclogui la mediació dintre del seu títol. La segona és hem fet una aposta d'increment de la partida pressupostària amb la mediació. En aquesta legislatura els pressupostos contemplaven, si no m'equivoco, un 52% més de respecte als últims pressupostos que tenien. És un pas endavant important. Un primer pas és una situació que hem de consolidar en els pròxims pressupostos que hi hagin per l'any que ve. Comento perquè ja tenim l'encàrrec de començar a fer els pressupostos l'any que ve i, per tant, doncs, la idea serà doncs, consolidar-ho i, en tot el possible, doncs, tenir un nou increment en els pressupostos de mediació. I bé, com a departament ho tenim molt clar on volem arribar. No? Estem potenciant el Centre de Mediació de Catalunya. Hem impulsat la Comissió Interdepartamental dintre de la Generalitat de la Mediació. És un projecte que feia molt de temps que se'n parlava, però no s'havia fet el pas definitiu per crear-la. Ha de ser una eina en la qual posem en comú totes aquelles parts que practiquem la mediació, unes eines perquè hi hagi una homogeneització de com hem de treballar. I, per tant, és un pas molt important dintre del que és la Generalitat de Catalunya, aquesta interdepartamental. Estem amb el projecte de Llei General de Prevenció i Gestió de Resolució de Conflictes, que, si tot va com cal, presentarem en el Parlament abans que acabi l'any 2022. Tenir aquesta nova llei també serà un pas molt endavant en l'aposta del Departament per la mediació i respecte a tot el que ha de ser a Catalunya. Bé, no voldria allargar-me més, però altres camins que tenim explorats, doncs tenim el Pla Pilot de Mediació en l'àmbit contenciós administratiu, tenim el projecte de Grans Carnívors, que és curiós, no? És a dir, intentar mediar allà on ens trobem el llop i l'os amb les, diguéssim, amb el camp, en el món, diguéssim, rural, no? Un pla pilot de mediació express per tot allò que necessita una mediació ràpida. Estem intentant una coordinació dels jutges de pau amb les sindicatures locals del país, així doncs com justament amb la vostra casa, no? Una aposta que compartim amb els registradors de la propietat, amb els mercantils i amb els béns mobles de Catalunya per impulsar la mediació i la conciliació de registres. Bé, tot aquest pas només el podem fer tots junts. L'administració pot ser impulsora, però si els agents als quals va dirigida no hi participem, no hi col·laborem i no anem, diguéssim, units, doncs els èxits seran molt menys minsos dels que si treballem. I, per tant, us animo a tots a participar d'aquest projecte que en diem la Catalunya Mediadora, que abarca tot això que he comentat. Res més, moltes gràcies i que tingueu una brillant jornada. Bé, jo no diré res més perquè ja ho han dit tot el degà dels registradors de Catalunya, el director general i el secretari general. Només benvinguts i benvingudes tots. Molt contents que estigueu aquí, de veure aquestes cares ja conegudes. I res, ara ja donaríem pas al segon acte, que seria la ponència que es fa sobre la conciliació registral, que presentarà la senyora Marta Gómez, que és la directora de Relacions Institucionals dels Registradors de Catalunya, i el senyor José Ramón Martín Marco, que és el director del Centre de Conciliació i Mediació Registral del Col·legi de Registradors. Moltíssimes gràcies a tots.
Hola, bon dia. Per mi és un plaer presentar aquesta primera ponència. Breument, el currículum extensíssim del senyor José Ramón Martín Marco. És llicenciat en dret per la Universitat Complutense de Madrid i registrador de la propietat mercantil i de béns mobles des de 1988. Actualment exerceix com a titular de l'oficina del registre de la propietat d'Alacant número 1. Ha estat preparador d'opositors i també membre de tribunals d'oposició, com per exemple el cos d'advocats de l'Estat. Durant 12 anys ha sigut vocal de la Junta de Govern del Decanat de Registradors de la Comunitat Autònoma de València, càrrec del que únicament va cessar per passar a ser director del Servei de Coordinació d'Oficines Liquidadores i Mediació i Conciliació Registral del Col·legi Nacional, de la Junta de Govern del Col·legi Nacional. Des del punt de vista de la mediació, és mediador civil i mercantil certificat per l'Institut Internacional Promedia. Tanmateix, és soci fundador de Conviventia, l'Associació de Registradors per la Mediació, l'Arbitratge i la Conciliació, i actualment exerceix com a director del Centre de Conciliació i Mediació Registral del Col·legi de Registradors. Ha escrit nombrosos articles relatius a la mediació i conciliació, per exemple, publicats a la revista del Tribunal Arbitral de Barcelona. Ha estat reconegut amb la Medalla d'Honor del Col·legi de Registradors, així com també amb la Creu Distingida de Primera Classe de l'Ordre de Sant Raimon de Penyafort. I avui, José Ramón, nos vas hablar de las MASC, que són los medios adecuados de solución de controversias y su desarrollo en la propuesta de ley de medidas de eficiencia procesal del Servicio Público de Justicia. Sin más preámbulos, por favor, todo tuyo. ¿Ahora? Bueno, de todas formas tengo una voz que creo que se me oye con independencia del micrófono, ¿no? Vamos a ver, lo primero, dar las gracias y decir que para mí es un honor que se me haya invitado aquí. Doy las gracias al decano de Cataluña, a mi compañero Vicente Hinojal, porque de alguna manera también es un reto. Es un reto porque estamos en una comunidad pionera en cuanto no solamente a legislación en materia de mediación, sino en cuanto a sensibilidad y en cuanto a reconocimiento de la importancia que tienen en general los medios alternativos a la vía judicial. Por lo tanto, mi agradecimiento por delante. Si queremos explicar lo que es la conciliación y en especial la conciliación registral, lo primero que tenemos que decir es que los dos medios más conocidos de resolución de controversias son el arbitraje y la mediación. Y la mayoría o una gran mayoría de personas, cuando se refieren a la conciliación, lo hacen como sinónimo de mediación. De hecho, la Ley Modelo de Conciliación Internacional de 2002 cambió su título por Ley Modelo de Mediación Internacional en la reforma de 2018. En palabras de la Comisión, por entender que ambos términos eran intercambiables y que, adoptando la denominación de mediación, podía darse una mayor relevancia y promoción a la ley modelo, pero sin que ello supusiera ningún cambio de fondo o conceptual. En nuestro derecho, en nuestro país, la conciliación tiene unos antecedentes legislativos que ahora voy a referirme, pero ha sido la Ley de Jurisdicción Voluntaria, la Ley 15/2015, la que ha introducido la conciliación en los términos que yo voy a tratar ahora de explicarles. Las primeras referencias a la conciliación en nuestro derecho las encontramos en la jurisdicción consular, en las ordenanzas, por citar solamente una de ellas, en las nuevas ordenanzas de Sevilla de 1784, ya se distinguía entre una conciliación previa al proceso con el fin de evitar el mismo, y una conciliación durante el proceso con el fin de evitar la sentencia. El más alto rango legal de la conciliación
se alcanza en nuestro derecho en la Constitución de Cádiz de 1812, que sin duda tuvo una influencia en la legislación posterior en los países del Nuevo Mundo. Se establecía en la Constitución de Cádiz que no podrían interponerse pleitos sobre negocios civiles o injurias sin haber acreditado previamente el intento de una conciliación, y que el alcalde de cada pueblo desempeñaría en el mismo el oficio de conciliador. La Ley de Enjuiciamiento Civil de 1881, imbuida por el espíritu constitucional, siguió con el carácter preceptivo de la conciliación procesal. Sin embargo, en la reforma de 1984 se dio a la conciliación en materia de la jurisdicción civil carácter facultativo, lo que llegó a provocar comentarios en los procesalistas del momento de que aquello era un trámite ocioso, puramente formalista y con mero ánimo dilatorio. En la actualidad, la Ley 15/2015 de la jurisdicción voluntaria, que crea una serie de expedientes al amparo de su texto, uno de ellos es el de la conciliación, y la encomienda a 3 funcionarios públicos que no están investidos de potestad jurisdiccional, pero que sí que están dotados de fe pública, como son los letrados de la Administración de Justicia, los notarios y los registradores de la propiedad y mercantiles. Distinguimos así 3 tipos de conciliación que se regulan en la Ley de Jurisdicción Voluntaria para los Letrados, 139 y siguientes de la ley, en los artículos 81 y 83 en la Ley del Notariado y en el artículo 103 bis de la Ley Hipotecaria, que creo que lo tenemos detrás. De esta manera, lo que primero procede ahora a plantearse es de qué estamos hablando cuando hablamos de una conciliación. ¿Qué diferencias tiene con el resto de medios alternativos de resolución de conflictos? Y si me permitís, ir ya adaptándonos a la denominación contenida en el proyecto de ley de medidas de eficiencia procesal en el ámbito del Servicio Público de Justicia, que muy bien ha citado Marta, con una nueva denominación, la de MASC, en vez de ADR, MASC, Medios Adecuados de Solución de Controversias. Bien. Las diferencias con el arbitraje son más evidentes desde el momento en que el arbitraje es un método heterocompositivo de resolución de conflictos, donde las partes, por medio de alegaciones y pruebas, tratan de lograr la convicción de ese tercero neutral que es el árbitro. El árbitro va a decidir, va a dictar un laudo o una resolución que es vinculante para todas las partes que intervienen en el proceso y que tiene eficacia de cosa juzgada. Sin embargo, en la conciliación participa de la naturaleza de la mediación en cuanto procedimiento autocompositivo. Las partes son las que tienen el control, las que acuden voluntariamente al proceso y las que lo concluyen voluntariamente con acuerdo o sin acuerdo. Pero al igual que el mediador, el conciliador no va a dictar resolución ni laudo alguno que con carácter vinculante se imponga a las partes. Por eso participa de la naturaleza de la mediación. Es un procedimiento autocompositivo. Podríamos decir que la mediación es el género y la conciliación la especie. Es una especie de mediación cualificada por una serie de razones que son las que vamos a ver también a continuación. Las diferencias entre mediación y conciliación, necesario establecerlas a la vista de nuestra legislación, es fundamentalmente en base a la cualidad del tercero neutral. El tercero neutral en sede de conciliación es uno de estos 3 funcionarios: el letrado de la Administración de Justicia, también se admite el juez de paz en aquellos procedimientos de cuantía inferior a 6.000 euros, los notarios y los registradores de la propiedad y mercantiles. El proyecto de ley de eficiencia procesal introduce además una conciliación privada y distingue entre una conciliación pública con unos efectos concretos, que es la que se realiza ante estos 3 funcionarios, y una conciliación privada, que es la que se regula en los artículos 14 y 15 del proyecto de ley, que luego, si me da tiempo, trataré de explicaros. Marta, si ves que cuando me queden 5 minutos me avisas, porque yo me enrollo. Entonces, en primer lugar, por la cualidad de este tercero neutral. En segundo lugar, por la intervención, el grado de intervención de este tercero neutral en el procedimiento. Los que sois mediadores estáis acostumbrados a oír o incluso a afirmar
que el mediador no debe de hacer propuestas de solución a las partes cuando acuden a mediación. Simplemente tiene que facilitar la comunicación, actuar, hacer que eso es aplicar las técnicas, hacer que esas personas pasen de sus posiciones a sus intereses, a que hagan las recíprocas concesiones para tratar de alcanzar un acuerdo. En fin, es un experto en resolución de conflictos y en técnicas de comunicación. Sin embargo, en sede de conciliación, el conciliador sí que se le reconoce un mayor grado de intervención. Quien acude al conciliador lo que espera realmente es una propuesta de solución, un consejo que les ayude a solucionar su conflicto. De hecho, los mediadores no tienen por qué ser expertos en la materia en la que están actuando. Tienen que ser, lo que he dicho, técnicos en comunicación, en resolución de conflictos, pero no expertos en la materia. Sin embargo, el conciliador no tendrá más técnicas de mediación que aquellas con las que haya querido dotarse, pero lo que tiene es un conocimiento jurídico reconocido y, por lo tanto, es un experto en la materia. Este carácter de experto y de profesional del derecho es lo que fundamenta, en mi opinión, la atribución de la función. Yo no sé si el legislador de la ley de jurisdicción voluntaria se estaba acordando de la Constitución de Cádiz cuando buscaba esa figura de autoridad para plantear el procedimiento de conciliación como algo diferente de la mediación. Sin embargo, esto no es la diferencia básica. Los que sois mediadores sabéis que hay escuelas de mediación que propugnan una mayor intervención del mediador. Si no, estaríamos en presencia, siempre que hiciéramos una conciliación, de una mediación propia de la Escuela de Harvard. Es decir, en el derecho anglosajón se distingue entre una mediación facilitativa y una mediación evaluativa. No podemos basar la diferencia entre conciliación y mediación solamente en esta circunstancia, por lo menos en la legislación que actualmente está en vigor. La otra diferencia fundamental está en la eficacia del acuerdo alcanzado en uno o en otro procedimiento. Mientras que el acuerdo alcanzado en mediación se hará constar en un acta final suscrita por las partes y por el mediador, que podrá ser elevada a escritura pública a petición de cualquiera de ellos, sin embargo, la conciliación termina ya con un documento público, como es el decreto del letrado de la Administración de Justicia, la escritura pública o la certificación del registrador de la propiedad o mercantil. De hecho, en el proyecto de ley se establece la diferencia en cuanto a los efectos entre la mediación ante funcionario público y la conciliación privada, precisamente también en esto, en que la conciliación privada, al igual que la mediación, deberá de elevarse a escritura pública. Dicho esto, tenemos y admitida la naturaleza de la mediación, de la conciliación como una mediación cualificada, y ante la concisión del artículo, esto es todo lo que tenemos para hacer una conciliación registral, el texto del artículo 103 bis. Tendremos que acudir, lógicamente, tanto a la ley de mediación civil y mercantil, como a las distintas legislaciones que tengamos en nuestra comunidad para completar de alguna manera el procedimiento. Pero los principios son básicamente los mismos, con, si queréis, alguna especialidad que podemos destacar. El primero, el de voluntariedad. Igual, las partes acuden voluntariamente a conciliación. Este principio, hoy, con el mejor ánimo de promover los medios alternativos de resolución de conflictos, el proyecto de ley lo convierte en un requisito de procedibilidad. Es decir, es necesario acreditar que se ha acudido a uno de los más previstos en el proyecto de ley para poder levantar el cierre procesal. En segundo lugar, la confidencialidad. La confidencialidad, para mí, es el mayor incentivo de este procedimiento, porque es un procedimiento privado frente al procedimiento judicial, que es un procedimiento público. Privado en el sentido de que todo lo que se dice
dentro del procedimiento, las propuestas, las contrapropuestas, incluso las posibles soluciones que plantee el conciliador, están sometidas al secreto del procedimiento y no podrán utilizarse fuera del mismo, salvo los casos especialmente tasados en la ley a requerimiento judicial. Hoy, en el proyecto de ley, también se contempla, yo no diría una excepción, porque para mí no es una excepción, pero sí una especialidad de este principio, porque se admite revelar el procedimiento una vez que ha recaído sentencia, si el procedimiento evidentemente ha concluido sin acuerdo y se ha llevado a la vía judicial, cuando se hace la tasación de costas. Si se quiere impugnar la tasación de costas, se puede traer a colación las propuestas formuladas en ese intento de mediación o conciliación previa y el juez podrá tenerlo en cuenta a la hora de resolver esa impugnación de las costas. En tercer lugar, la imparcialidad. La imparcialidad es algo que ya es inherente al ejercicio de cualquier función por el registrador de la propiedad o mercantil. Sin embargo, en materia de conciliación, digamos que tiene un escalón más. ¿Por qué? Porque el conciliador tiene que informar a las partes de si tiene algún vínculo bien con el asunto en concreto o bien con alguna de las partes que pueda suponerle un conflicto de intereses que pueda afectar a su imparcialidad. Esto, que en sede de mediación es dispensable por las partes, sin embargo, en sede de conciliación tiene una excepción, que son aquellos supuestos que están especialmente contemplados como de abstención legal en el ejercicio de su función como tales registradores. Por lo tanto, vistos estos principios, nos quedaría otro muy importante, que es el de la neutralidad. Se ha escrito mucho sobre la neutralidad. ¿Qué es la neutralidad del mediador? ¿Por qué distinguimos eso de imparcialidad y neutralidad? Bueno, pues la neutralidad en sede de conciliación, para mí, tiene una explicación que yo creo que se entiende bien. El registrador, por su cualificación profesional, por su experiencia, cuando las partes llegan con el problema, van a ver lo normal, de una manera fácil e inmediata, cuál es la solución a ese conflicto. Y su tendencia natural va a ser decirles, no, ustedes tienen que hacer esto. Bueno, pues no. El principio de neutralidad lo que quiere decir es que si existen varias soluciones al problema, debe de plantearlas todas. Porque la solución que mejor le parece al conciliador, porque es la más ajustada a derecho, si quieren la más rápida, si quieren la más eficaz, si quieren la más económica fiscalmente, por todas las circunstancias que quieran, a él le parece la mejor. Pero no están equivocados, esa no es la mejor. La mejor es la que quieren las partes. Esa es la mejor, porque esa es la única que va a resolver el conflicto entre esas personas más allá de la controversia concreta. El siguiente principio es el de buena fe. Se entiende que las partes vienen de buena fe ante el tercero neutral a resolver su conflicto. Sin embargo, en sede de conciliación también tiene una especialidad. ¿Por qué? Y lo dice claramente el artículo 139.1 de la Ley de Jurisdicción Voluntaria. No se puede usar este procedimiento para una finalidad distinta de la que está concebida. Cuando se use con manifiesto abuso de derecho o fraude de ley, se rechazará de plano la petición. ¿Esto qué significa? Esto significa que el conciliador, cuando se le presente el caso, tiene que apreciar la existencia del conflicto, porque lo que no puede usarse es el procedimiento para la obtención de esa titulación que genera la conciliación ante funcionario público. Lo que justifica la actuación del conciliador es la existencia precisamente del conflicto. Y eso es lo que tiene que, en expresión registral, calificar el registrador. En cuanto al procedimiento en sí, lo primero que se plantea es si esta actividad le resulta extraña al registrador, es ajena a las funciones que habitualmente tiene encomendadas, ¿no? Y si es obligatoria para él o no. Bueno,
En principio hay que decir que la conciliación está atribuida legalmente al registrador de la propiedad y, por lo tanto, forma parte del contingente de obligaciones profesionales del mismo, como es expedir la publicidad formal o como es ejercer el control de legalidad de los documentos de toda clase, privados, notariales, administrativos, judiciales, que acceden al registro a través de la calificación. Es una obligación más que tiene el registrador. ¿Pero se sale un poco de su ámbito habitual de actuación? Pues no, no, porque estamos acostumbrados a atender consultas diariamente en nuestras oficinas. El artículo 334 del reglamento hipotecario nos impone la obligación de asesorar e informar a las partes que acuden al registro en todos los asuntos relacionados con el mismo. Pero es que aparte de eso, en el artículo 253 tercero de la ley hipotecaria, que no es de ahora, viene del 47, se regula el dictamen del registrador para casos especialmente complejos, y que hay más complejo que cuando las partes están enfrentadas y tienen un conflicto, que deja a salvo la libertad de las partes para hacer lo que mejor les convenga en defensa de su derecho. Evidentemente no es lo mismo realizar un dictamen conforme al 253.3 de la ley hipotecaria que realizar una conciliación conforme al artículo 103 bis. Sin embargo, si os dais cuenta, ese consejo, ese dictamen del registrador que deja a salvo la libertad de las partes para hacer lo que mejor convenga en defensa de su derecho, es lo que late en todo procedimiento de conciliación. Dada la concisión del precepto, se plantean una serie de dudas que creo que es necesario resolver y que cuando las personas quieren acudir a una conciliación es lo primero que tienen que conocer. Son las reglas de competencia por las que va a regir su actuación el registrador. En primer lugar, la competencia material o competencia funcional o competencia por razón de la materia, llamémoslo como queramos. El artículo 103 bis habla de asuntos inmobiliarios, urbanísticos y mercantiles o que versen sobre hechos o actos inscribibles en cualquier registro que sea de su competencia. Aquí es muy importante destacar que cuando el asunto versa sobre un hecho inmobiliario, mercantil, urbanístico, no es necesario que el objeto de la pretensión sea inscribible o no lo sea. Esto lo ha declarado expresamente la Dirección General de Seguridad Jurídica y Fe Pública en la resolución de 31 de enero de 2018, perdón, estoy en otro siglo, de 2018, cuando revocó la calificación del registrador que había denegado iniciar el expediente de conciliación basándose en que el objeto de la pretensión no tenía carácter inscribible. Por lo tanto, cumpliendo el requisito de su connotación inmobiliaria, urbanística o mercantil, el registrador será competente para conocer del procedimiento. En segundo lugar, bueno, es evidente que tiene que ser materia disponible, lo doy por supuesto, igual que la mediación. El 139 nos señala aquellas materias indisponibles, además de todas aquellas que por ley no están sujetas a disposición para las partes. En materia concursal existe una legislación especial, de ahí que el 103 excluye expresamente los temas concursales al someterse a su legislación específica. En cuanto a la competencia territorial, esta es una cuestión que se debatió al principio, porque tampoco se refiere a ella el artículo 103 bis. Sin embargo, si aceptamos, y es así, no hay duda, de que estamos hablando de una obligación más, de una función más que tiene atribuida el registrador de la propiedad, ello implica una apelación implícita a todas las normas generales que rigen el estatuto jurídico de los registradores de la propiedad y mercantiles, que es el criterio de la competencia territorial. Será, por tanto, competente el registrador titular de aquel registro en que se encuentre inscrita alguna de las fincas objeto de la controversia, o las mercantiles tengan su domicilio, es decir, estén inscritas las sociedades mercantiles. Esto conlleva, a lo mejor, si quieren, una dificultad en aquellos supuestos, por ejemplo, en el que se trate de una familia que tiene un conflicto de una herencia, una finca,
que se encuentran, pues no lo sé, en Galicia o en Canarias, y sin embargo, pues residen en Barcelona. Porque, bueno, salvo que habilitemos los medios telemáticos, lo cual también está previsto, tendrían que desplazarse al registro competente. Sin embargo, frente a este, en mi opinión, pequeño inconveniente, existe una gran ventaja derivada de la aplicación del principio de territorialidad. Y es que el primer problema que se enfrentan las personas cuando deciden acudir a un procedimiento extrajudicial de resolución de conflictos es la elección de ese tercero neutral. Los que sois mediadores estaréis acostumbrados a cuando planteáis la mediación a la otra parte decir, entonces usted es el mediador de la otra parte. ¿Yo tengo que nombrar otro mediador? No, no, mire usted, el mediador es el mediador del conflicto, no es ni de una parte ni de otra, ¿vale? Luego, el primer problema es la elección de ese tercero neutral. En este caso, ese problema queda resuelto por el principio de territorialidad. Ese tercero neutral se ha determinado con arreglo a criterios objetivos. Si quieren ustedes, es un plus de garantía de la imparcialidad del tercero neutral. También representa una ventaja para los jueces. ¿Por qué? Porque muchas veces se plantea la derivación judicial a mediación, igual que se plantea la derivación judicial a conciliación. Yo he hablado con compañeros magistrados, concretamente en la provincia donde yo ejerzo, y la derivación judicial se enfrenta con dos problemas, que es cómo sabe el juez, cómo conoce el juez la solvencia profesional del mediador. Hay muchos mediadores de muchos colegios profesionales con distintos tipos de formación, con cursos que han hecho de aquella manera o de la otra. Hay un montón de registros de donde el juez puede optar por acudir a designar un mediador, el del colegio profesional, el de abogados, el de arquitectos, el del registro de mediadores del Ministerio de Justicia, el de la comunidad autónoma, etcétera, etcétera. Bueno, pues en este caso los dos problemas se le dan resueltos. No es discutible la solvencia profesional del funcionario público que va a hacer la conciliación y el criterio de determinación de cuál es el competente también está claro. Nosotros hemos hablado de este tema en ocasiones con compañeros magistrados, hablando del problema que representan hoy en día todo el tema de los litigios sobre cláusulas abusivas en los préstamos hipotecarios. ¿Cuántos procedimientos, miles de procedimientos, están ahora en primera y en segunda instancia? Y me decía, oye, ¿y la derivación a conciliación de aquellos asuntos que ya están claramente resueltos? Por ejemplo, la cláusula de gastos, donde ya es evidente que el banco tiene que devolver al prestatario las cantidades indebidamente satisfechas, ¿no los podrían resolver en conciliación o en mediación? Digo, por supuesto, los pueden derivar a mediación o los pueden derivar a conciliación. Si esa conciliación, ante el registro competente donde esté inscrita esa hipoteca, nadie mejor que el registrador de la propiedad, que es el que está acostumbrado, porque no hacemos otra cosa desde que empezamos nuestro ejercicio profesional, que calificar las cláusulas de las hipotecas, que resolver este conflicto. Además, es que se puede hacer de una manera muy sencilla, sin necesidad incluso ni de presencia de las partes en el registro. Se puede hacer de forma telemática. Los propios procuradores que llevan el procedimiento tienen todos firma telemática. Lo podríamos resolver claramente. ¿Por qué? Porque el banco ya sabe que está condenado. ¿Aquí qué pasa? Bueno, pues es evidente que hay un ahorro de costas, hay una rapidez, hay una inmediatez. Bueno, ¿son ventajas? Pues en mi opinión sí son ventajas. A lo mejor hay quien en esto haya visto otro tipo de actividad o de negocio, pero en mi opinión las ventajas son evidentes. Y quien habla de derivación judicial en materia de cláusulas abusivas, habla de derivación judicial en materia de procedimientos relativos a definición de fincas, determinación de linderos, derechos de paso, etcétera, etcétera, etcétera. Vistos, por lo tanto, los criterios de competencia funcional y de competencia territorial, nos quedaría por ver un poquito cómo es el procedimiento. En principio, las partes en conflicto, una o ambas actuando conjuntamente, o todas las que sean, pueden dirigirse al registrador por una instancia privada
donde tendrán que poner por escrito cuál es el objeto de la controversia. Tendrán que identificar a la otra parte si no comparece con ellos. Inmediatamente, el registrador dará entrada a ese documento, con lo cual ya tiene fecha fehaciente. ¿Por qué es importante? Porque, como bien sabéis, uno de los efectos de la mediación y, por extensión, también de la conciliación es la interrupción de la prescripción de las acciones y la suspensión del plazo de caducidad de las mismas. Con lo tanto, tener una fecha fehaciente ya es importante. A continuación, el registrador va a calificar esa instancia, va a verificar. ¿Qué es lo que va a verificar a la vista de lo que se le presente? Lo primero, si es competente en los criterios de competencia que acabamos de explicar. En segundo lugar, si es materia disponible para las partes. En tercer lugar, si le afecta algún tipo de conflicto de intereses que pueda afectar a su imparcialidad. Si se cumplen todos los requisitos, dictará una resolución admitiendo a trámite el procedimiento de conciliación. ¿Plazo que tiene el registrador? Pues entendemos que es aplicable el plazo propio del procedimiento registral. Si tenemos 15 días para calificar una instancia de heredero, un documento privado de instancia de heredero único, o tenemos 15 días para calificar una escritura de compraventa, pues tenemos 15 días también para decidir si abrimos un expediente con ese procedimiento de conciliación. Porque ese es el trámite, abrir un expediente de conciliación. Numerarlo y a continuación incorporar al mismo por diligencia todas las cuestiones relevantes, todas las reuniones, todas las propuestas, todas las contrapropuestas, todas las ofertas, las propuestas del propio conciliador por vía de certificación se incorporarán a ese expediente que quedará archivado en el registro de la propiedad o mercantil. Se iniciará con un acta inicial en el que, igual que la mediación, en el que comparecerán las partes y donde el registrador sí que tiene que identificarlos. Dará fe de conocimiento de los mismos, de que son esas personas las que están ahí, apreciará su capacidad y el poder de disposición que tienen sobre el objeto de la controversia. Esto, que no se dice a propósito del procedimiento de conciliación registral, sin embargo, sí que está previsto en el reglamento hipotecario a otros efectos. Véase el artículo 208 del reglamento hipotecario. En ese caso, el conciliador aplicará las técnicas que tenga a su alcance. A lo mejor ve la solución, pero como digo, tiene que hacer un esfuerzo porque la solución sea la realmente querida por ellos. Y finalmente, alcanzado el acuerdo, certificará del mismo y por lo tanto quedará recogido en un documento público como es la certificación del registrador. Yo he pretendido que quedara clara las diferencias entre mediación y conciliación y explicar un poquito cómo es el procedimiento de conciliación registral. ¿Cómo nos vamos a ver afectados por el proyecto de ley de medidas de eficiencia procesal en el ámbito del servicio público de justicia? Pues lo primero con la denominación. Dejan de ser ADR, pasan a ser MASC. Se establece el requisito de procedibilidad, es decir, el cierre procesal. Hay que acreditar primero haber hecho un intento de acudir a un MASC, pero se abre el abanico de MASC. ¿Esto qué es? Bueno, pues esto significa que se admite como medios adecuados de solución de controversias, en primer lugar, la mediación, que se regirá por las leyes de mediación que sean aplicables en cada caso concreto, la ley estatal, la ley de la comunidad autónoma, etc. En segundo lugar, la conciliación ante funcionario público, que se regirá por la ley de jurisdicción voluntaria, la ley del notariado o la ley hipotecaria. En tercer lugar, por la conciliación privada, que se regula en los artículos 14 y 15 del proyecto de ley. Luego, la oferta vinculante confidencial. También se admite la opinión neutral de experto independiente. Y finalmente, se admite la negociación directa entre las partes o sus abogados. Esto es lo que ha concitado mayores críticas al proyecto de ley.
porque, en primer lugar, esa actuación ya es inherente al propio conflicto. Las partes ya negocian. Cuando tienen un conflicto, siempre intentan resolverlo. Se da, por supuesto. Y forma parte del propio Estatuto General de la Abogacía que el letrado no incitará al conflicto, no incitará al litigio, perdón. Con lo cual, digamos que eso ya lo tenemos ahí. Bien, hay que tener en cuenta que hoy por hoy un acuerdo firmado por los dos letrados o por las partes diciendo que han intentado llegar a un acuerdo y que no lo han conseguido, levanta también el cierre procesal. Y en materia de cláusulas abusivas, que esto no lo cita nadie, yo no he leído ninguno de todos los artículos que he leído a propósito del proyecto de ley, no lo he visto en ninguno. Hay que irse a la disposición adicional, creo que es la sexta, para llegar a la conclusión de que el requisito de procedibilidad es la mera reclamación que hace el deudor a la entidad bancaria y que transcurre un mes sin contestarle. Ya se acabó el procedimiento de resolución de conflictos. Ya no hay más tutía. A partir de ahí ya se puede iniciar el procedimiento judicial, cuando lo lógico hubiera sido haber intentado acudir a un procedimiento específico, sobre todo cuando tenemos los tribunales saturados con ese tipo de procedimientos. Y si no, los vamos a tener más todavía, porque hay cosas todavía por venir. ¿Vale? La segunda, característica a destacar del proyecto de ley es la eficacia del acuerdo. ¿Vale? La eficacia del acuerdo de mediación era la eficacia propia de los contratos. Y si se elevaba a escritura pública, la propia de la escritura pública. Sin embargo, ahora se distingue la conciliación ante funcionario público, que ya consta en documento público, y luego la conciliación privada y la mediación, que sí que será necesario elevarlos a escritura pública. Pero el acuerdo tiene una eficacia diferente, porque tiene eficacia de cosa juzgada, como ocurre o como venía ocurriendo con el arbitraje. Es decir, las partes no podrán interponer demanda con igual objeto ante los tribunales si ya han llegado a un acuerdo por vía de uno de estos más especialmente reconocidos. Otra de las características, ya os la he comentado, que es el tema de tratar de impulsar la mediación teniendo en cuenta el intento de haberla llevado a cabo, las propuestas que se han formalizado cuando se está discutiendo la condena en costas. Esa es otra circunstancia que también es importante tener en cuenta. Y luego, y ya con esto concluyo, no sé cómo voy de tiempo. Bueno, más o menos. Bien, dejamos para preguntas, ya estoy terminando. Porque me parece que de estas, siempre en estos temas surgen dudas y a lo mejor quizá lo más importante no lo he dicho. Va a resultar de una pregunta de alguien y yo estaré encantado de contestarlo. Es la posibilidad de pedir la adopción de medidas cautelares cuando se inicia un MASC, ¿vale? Esto es muy importante, porque si resulta que la ley nos dice que no se puede poner la demanda, que tiene usted que irse a hacer un MASC, pues entonces, oiga, pero es que las circunstancias, oiga, que pueden cambiar, que yo quiero alguna garantía de que el día que yo llegue a la ejecución del acuerdo voy a poder hacerlo. Entonces se prevé que se puedan pedir medidas cautelares. Pues dentro de estas medidas cautelares, y aunque no esté especialmente previsto, se ha propuesto para que salga como enmienda en la tramitación del proyecto de ley, la posibilidad de una anotación preventiva de incoación de un procedimiento de resolución alternativa de conflictos. Porque si a mí se me exige que vaya primero ahí antes de admitirme la demanda, pues me tendrá usted que admitir que pida la anotación que hubiera sido de demanda, que sea de anotación de iniciación del procedimiento. Es lo lógico. Porque si no, mis derechos pueden quedar sin garantía. La situación registral que se mantiene intocable desde el momento en que hacemos la anotación de demanda para que concluido el procedimiento pueda llevarse a cabo, pueda cumplirse la sentencia, hay que trasladarlo ahora al inicio del MASC.
No pasa nada si en la tramitación del proyecto de ley no sale esta anotación. Si el juez ordena como medida cautelar la anotación del MAS, el registrador tendrá que hacerla, porque el 727 de la Ley de Enjuiciamiento Civil, que no ha sido modificado, en su número sexto, después de regular la anotación preventiva de demanda, regula de una manera general todas aquellas anotaciones que tengan interés en salvaguardar la protección de los derechos inscritos. Por lo tanto, sería admisible al amparo del número 6 del 727. ¿Más cosas? Pues sí, hay más cosas, pero yo creo que lo fundamental ya lo hemos comentado. Así es que muchísimas gracias por su atención y bueno, pues estoy a su disposición, no ahora, sino ahora y desde el Colegio de Registradores, como director del Centro de Conciliación y Mediación, al servicio de mi compañera directora del Centro de Mediación de Cataluña, para todo lo que necesita. Muchas gracias. José Ramón, ha sido un verdadero placer escucharte. Creo que hemos aprendido todos muchísimo. Y ahora me gustaría que si alguien tiene una pregunta, pues empecemos una pequeña ronda de preguntas. Emilia. Una pregunta con relación a la competencia territorial. Bueno, repito. A ver, si tenemos un conflicto y las fincas están en distritos colindantes, en este caso, ¿quién es competente para resolver? ¿O cómo? ¿Estamos de una finca que se extiende en dos distritos o estamos no, en dos fincas? Son dos fincas diferentes. Da igual, que sean colindantes, que no sean colindantes. La solución es la misma. En principio, es competente a cualquiera de los registradores esa elección de las partes. Es decir, las partes podrán elegir al conciliador que llevará a cabo la conciliación ante cualquier registro que tenga una vinculación a través de cualquiera de las fincas. Aquí no se acude a criterios de valor de las fincas, ni extensión de las fincas, ni nada de nada. Es decir, cualquiera de ellas. Vale, gracias. Nada. ¿Alguien más? Sí, dos preguntas, por favor. Una es, en los expedientes de conciliación que se llevan a cabo a través de registradores, notarios, etcétera, ¿los honorarios, digamos, profesionales son a través de aranceles, son libres? Sí, están... efectivamente. Este se leía el primero. Efectivamente. Es como cualquier actuación del notario y del registrador, está sujeta a aranceles. Está sujeta a arancel. Lo que pasa es que se ha hecho el tejado, pero faltan los cimientos. No hay un arancel específicamente determinado, ¿vale? Para la actividad. Entonces, bueno, pues hay una interpretación que es la del dictamen registral. Que, vamos a ver, yo no es por vender mi libro, pero está tirado. Porque el arancel de los registradores, en este caso, que se aplicaría al valor de la finca, no es representativo para lo que cuesta un procedimiento de este tipo. Y si ya lo comparamos con lo que cuesta un procedimiento judicial, ya ni te digo, ya estaríamos en otra galaxia. Pero entonces me refiero, sí, claro, si estamos como en los mediadores, que siempre nos quejamos de que las cantidades, digamos, de las sesiones de mediación, etcétera, son muy limitadas cuando a veces son temas muy importantes. Entonces, me refiero si al final esos aranceles van a resultar muy limitados, pues posiblemente tampoco los registradores tendrán mucho interés en llevar procesos de conciliación que les pueden suponer muchas propuestas, contrapropuestas, sesiones, etcétera, para luego simplemente tener el arancel de un dictamen, ¿no? Claro. Es decir, creo que es un tema a tener en cuenta, ¿no? Claro, es un tema que quien tiene que tenerlo en cuenta es el legislador. Bueno. Es decir, directamente, ni el notario ni el registrador pueden hacer nada al respecto. Vale. Para el notario creo que es documento sin cuantía, la escritura pública, y para nosotros pues es la,
es la base, nada más. Es decir, que... Y luego, finalmente, solamente un comentario más que una pregunta respecto del tema de la competencia territorial. Claro, normalmente cuando se elige un tercero para que pueda resolver el conflicto entre dos partes, que además voluntariamente las dos pueden elegir al tercero, tanto en mediador como en árbitro, etcétera. En este caso, esto de que sea territorial lo encuentro como muy limitado, ¿no? Porque, por ejemplo, si yo ahora mismo le conozco a usted y me ha dado una buena sensación de conocimiento, de persona capaz y entendida... Ojalá sea cierto eso. No, pregunto, ¿no? Si yo ahora tuviera un conflicto con alguien de estas cuestiones, ¿por qué no puedo acudir a usted, aunque no fuera de mi competencia, y tengo que ir a un registrador que no conozco, que no sé cuáles son sus referencias, que posiblemente me puede caer antipático incluso, pero que a lo mejor es limitado? O que incluso ha puesto una nota de calificación en ese asunto. Por ejemplo. Previamente. Bueno. Entonces, eso no me parece... Este tema, y bueno, pues aprovecho y cuento un poquito la historia. Los primeros registradores de la propiedad que se formaron como árbitros y como mediadores en Valencia en el año 2015, siendo decana de Valencia, la actual decana del Colegio Nacional, María Emilia Dan, nos formamos en arbitraje, un curso del Colegio de Abogados de Valencia, y nos formamos en mediación por el Instituto Internacional Pro Mediación. Y después de haber realizado esos dos cursos, tomamos, la verdad es que mucha conciencia de la importancia que tienen estos procedimientos y sobre todo lo que podemos ayudar a las personas. Poner al servicio de la sociedad nuestros conocimientos y nuestra experiencia profesional de haber visto ya... Es muy raro que, por lo menos a mi edad, es raro ver ya una cosa nueva. Entonces, era una oportunidad. Y constituimos una asociación profesional de registradores sin ánimo de lucro, que es Convivencia, y que está integrada por aquellos registradores, solo registradores de la propiedad, que tienen el título de mediadores. Convivencia está reconocida como institución de mediación y todos los compañeros que estamos en Convivencia podemos hacer una mediación o hoy haríamos una conciliación privada si se nos solicita. Pero hay que tener muy clara una cosa. Aunque yo pueda hacer, sea registrador y haga una mediación o haga una conciliación privada, olvídense de que yo soy registrador, porque yo no voy a certificar de ese acuerdo, porque no estoy ejerciendo mi función de conciliación como funcionario público. Es como si yo estuviera dando una clase de derecho civil en la universidad. Olvídense de que soy registrador. Puedo ser catedrático de derecho civil o puedo ser, abogado con experiencia, ¿vale? Con lo cual, hay que distinguir muy bien las dos cosas. Pero esa circunstancia la vimos nosotros también. Esa dificultad que representaba aquello lo vimos también. ¿Por qué? Porque después de formarte en mediación te das cuenta la importancia que tiene la legitimación del mediador por las partes. Y eso se pierde cuando la designación es automática y objetiva. Tienes que hacer un esfuerzo porque, vamos a ver, no tienes que hacer un esfuerzo porque te legitimen, porque ya eres el único competente, ¿vale? Sin embargo, para la eficacia del procedimiento, para el buen resultado del procedimiento, lo fundamental, aparte de todo lo demás que envuelve un procedimiento de mediación, es esa elección del mediador como persona de confianza, que lo puedes elegir porque le conoces, porque te han hablado de él, porque sabes que es experto en sociedades, en resolver problemas en consejos de administración de sociedades, en valoración de participaciones sociales de sociedades, en determinación en bases gráficas de fincas, porque hay un problema de georreferenciación de fincas, por ejemplo, muy habitual, por cierto. Es decir, lo puedes elegir por múltiples razones. Es decir, el procedimiento previsto en la ley es el de conciliación
registral es el del 103 bis y ahí el procedimiento terminará con una certificación del registrador. Si luego ya me voy a convivencia, pues haré una mediación o haré una conciliación privada, pero como la puedo hacer con un miembro de la Asociación Madrileña de Mediadores, en los mismos términos, y tendrá que elevarse a escritura pública. ¿Vale? Ahora, ahí claro, no hay competencia por razón del territorio, ahí me puedes elegir libremente. Entonces, convivencia está, tiene ámbito nacional, el que quiera acudir ahí, pues que se dirija al decanato correspondiente de la comunidad autónoma, donde la asociación tiene un delegado, y se le facilitará la lista de mediadores que hay para que elija el que quiera. Y si dice que le da igual, pues con arreglo a las normas de régimen interno de la asociación, se designará el que proceda. Pero son cosas totalmente diferentes, ¿eh? Hoy en día, el artículo 14 del proyecto de ley, cuando se refiere a la conciliación privada, es curioso que dice, empieza diciendo que la conciliación privada podrá llevarse a cabo por, y dice, abogados, procuradores, notarios, registradores de la propiedad, trabajadores sociales y demás colegiados en un colegio profesional de los reconocidos oficialmente, o bien un mediador que también podrá hacer mediación, que también podrá hacer conciliación. Esto también es otra de las cosas que me llaman la atención, porque qué interés va a tener un mediador en hacer una mediación a partir de ahora si puede hacer una conciliación. ¿Por qué me voy a sujetar a la ley de mediación? ¿Por qué voy a asumir las responsabilidades que para mí se derivan como mediador de la ley de mediación? ¿Para qué me voy a inscribir como mediador? ¿Para qué si puedo hacer lo mismo llamándole conciliación privada? Eso es otra de las críticas que se han hecho al proyecto de ley. Pero es curioso, a nosotros se nos encomienda como funcionarios públicos y luego expresamente se nos cita en el artículo 14 para que podamos hacer conciliaciones privadas, que yo creo que el fundamento de eso es la pregunta de esta señora. José Ramón, perdona que me meta en el medio. Ahondando en tu respuesta y con relación a la pregunta que ha hecho usted, quiero quitar, hablando ya como decano, hablando como decano de los registradores, no tienen que tener miedo por el hecho de que esta mediación, esta conciliación, a nosotros nos suponga un trabajo extra, porque actualmente estamos realizando todo el tema de las inmatriculaciones, por ejemplo, los procedimientos de excesos de cabida, disminuciones de cabida del artículo 199 del reglamento hipotecario, y nos lleva un trabajo no extra, sino super extra, eso coordinado además con todo el tema de la geolocalización y las bases gráficas. Entonces, con esto le quiero decir que a nosotros lo que nos interesa es el desempeño del servicio público y de la función. Y que si usted quiere acudir a un registrador por un tema que tenga en su destino hipotecario, puede acudir sin ningún miedo, que se le va a atender perfectamente. Gracias. Hola, José Ramón. Oye, muchas gracias por haber venido. Es un lujo tenerte aquí. Por propia experiencia que tenéis, yo no me ha llegado ningún caso a mí todavía a mi registro, pero las partes a que acuden con sus abogados, a veces acuden los abogados solos debidamente acreditados, con poderes que hemos de calificar, o cómo es en general el funcionamiento en el estándar. Vamos a ver, en principio a conciliación pueden ir las partes o pueden ir las partes con sus abogados, es decir, se pueden dar todos los supuestos que tú comentas. Mi consejo cuando he tenido algún caso es que vengan siempre acompañados de sus abogados, porque cuando se acude a conciliación ante el registrador, el problema fundamentalmente es un problema de fondo jurídico y ellos tienen sus asesores, y también lo digo si queréis por interés propio, porque para mí resulta más fácil resolver un conflicto con los letrados que con las propias partes, por el componente emocional. Yo tengo formación como mediador y he hecho mediaciones y sé lo que representa lidiar con el componente emocional. La presencia de los abogados no solamente es posible, sino que es recomendable. ¿Y los abogados solos? Y los abogados muchas veces se enteran de este procedimiento. Tú no has tenido ninguna porque es que no se conoce. Sin embargo, por ejemplo, hay un compañero de Sabadell
que ha pasado la cincuentena ya, o sea, decir, ya. Por eso te digo que es que también depende un poco de la difusión que quieran darle. Yo, cuando vienen los letrados a mi despacho a hacerme consultas concretas, que normalmente no te vienen los de las dos partes, te vienen los de una parte, ¿no? Y le explicas el procedimiento y dice, ah, pues yo no tenía ni idea de que esto existía. Es decir, por eso yo, mi felicitación por esta jornada y por jornadas como esta que se puedan seguir haciendo para difundir los medios de amistosos, como a mí me gusta decir, de solución de controversias. Y porque es esa falta de conocimiento. Los letrados se tienen que dar cuenta de que su labor sigue siendo indispensable como asesores, como acompañando a las partes y luego, finalmente, para preparar el acuerdo del que yo voy a certificar. Es decir, que para mí es muy recomendable su presencia. Y en cuanto a la representación, pues las reglas generales de representación. Gracias. No. ¿Hay alguna pregunta? Hola, buenos días. Buenos días. Quisiera saber su opinión sobre la mediación y conciliación en el tema sobre los jueces de paz. Yo soy juez de paz. Sí, yo soy juez de paz. Sí. De estos temas me ha interesado venir hoy mucho para escucharle, porque como mediador usted, nosotros hacemos durante años. Sí. Yo llevo 19 años ejerciendo como titular en mi juzgado. Llevo solucionando problemas de este tipo muchos años. La mayoría de estos casos no llegan ni siquiera a estar escritos en ningún sitio, porque no se hace de forma oficial, porque a veces lo solucionamos tomando un café en casa de un vecino, casa de otro vecino. Entonces, de todo lo que estoy escuchando, que es muy, muy interesante, ya sé que es de forma registral, pero siempre se aprende mucho de esos temas. Pero su opinión sí que me interesa. ¿Qué es lo que opina usted directamente sobre el tema de jueces de paz? Y ahora que parece ser que nos van a echar de alguna manera, ¿no? Bien dicho. Sí, competencia hasta 6.000 euros. Exacto. Efectivamente. Y lo que dictará será un auto, entiendo. Sí. Claro, pues la eficacia de ese auto pues es la eficacia de cualquier documento público. Y yo creo que es una labor fundamental, sobre todo porque el juez de paz representa para mí dos principios fundamentales. Uno, que es el primer escalón del principio de la tutela judicial efectiva. Y en segundo lugar, por el principio de proximidad de la administración al administrado. La administración de justicia pues la vemos siempre como algo distante. El juez de paz es lo más próximo que tienen los vecinos para resolver los conflictos. Y si bueno, pues nos remontamos a la legislación, pues junto con los jueces de paz pues podemos encontrar muchos ejemplos en nuestro derecho, ¿no? Pues hasta el propio Código Civil, por ejemplo, en supuestos de extinción de condominio, que seguro que has tenido alguno de extinción de condominio, habla de que se puede hacer también ante amigables componedores. ¿Qué es eso de amigables componedores? A lo mejor es algo parecido a mediador. Entonces, para mí, vuestra labor es fundamental y yo me parece, siempre intento no omitir al juez de paz cuando hablo de este tema, porque efectivamente, sin embargo, la exposición de motivos me parece que solamente se cita a esos tres funcionarios, pero está también prevista la del juez de paz hasta la cuantía de los 6.000 euros, efectivamente. Muchas gracias. Hola, buenos días. En los conflictos judiciales hay veces en las que las partes solicitan un perito designado por el juzgado, ¿no? Un perito judicial que se denomina. En temas de conciliación, ¿esto se contempla de alguna manera? Vamos a ver, en sede de conciliación registral es importante destacar
que el procedimiento de conciliación es un expediente de jurisdicción voluntaria que tiene, llámenle ustedes como quieran, un director, un responsable, que es el registrador de la propiedad. Pero en conciliación, si las partes están de acuerdo en pedir una opinión de un experto independiente, por supuesto que se puede pedir una opinión de un experto independiente. Igual que yo tengo la oportunidad de ir al historial jurídico de las fincas y comprobar la situación. En los mismos términos, yo soy experto en lo mío, pero a lo mejor no lo soy en una filtración de agua de la comunidad que afecta a elementos comunes y privativos, por ejemplo. Es decir, que es que por eso es importante, y nosotros lo hemos defendido siempre, y aunque sea un palabro, porque parece que es un palabro, ¿por qué no hacer una co-conciliación? ¿Vale? Igual que hacemos una comediación, yo he hecho una conciliación con un administrador de fincas mediador en un problema de una división horizontal. Y el procedimiento que hicimos fue el de una mediación, sujeto a la ley de mediación. Y al final llegaron a un acuerdo. Y yo certifiqué de ese acuerdo. Y se modificaron los estatutos de aquella comunidad. Entonces, yo, como conciliador, como responsable de ese expediente, puedo acudir tanto a la opinión del perito como a cualquier otro medio, que a un mediador en la materia concreta de que se trate, o si tienen las partes un mediador, que haga la mediación conmigo. No tengo el más mínimo inconveniente. Hoy, en el proyecto de ley, entre los más se cita la opinión del, aparte de la oferta vinculante confidencial, la opinión neutral de experto independiente. Es decir, no se sabe muy bien cuál es el alcance de aquello, ¿no? Es decir, porque ese tercero neutral que da esa opinión tampoco dicta resolución ni laudo alguno que se imponga con carácter vinculante a las partes, sino que no pasa de ser una recomendación, vamos, una opinión. Una opinión, bueno, pues bien, una opinión. ¿Qué diferencia hay eso con el peritaje que usted comenta? Pues la verdad es que no lo alcanzo muy bien, la diferencia. Gracias. Bueno, muchísimas gracias, porque realmente ha sido una ponencia magistral, excelente, y además muy clara. Eso viene de una colega. No, pero es verdad, muy clara, que no siempre gozamos de algunas ponencias así. Bueno, dicho esto, yo quería preguntarle, ha quedado claro que los registradores, ya por sus atribuciones, ya tienen unas habilidades para hacer una conciliación, porque tienen unos conocimientos, son expertos en la materia, y por tanto, ya con unas meras habilidades naturales ya pueden realizar esa conciliación. El tema de la mediación es distinto, porque no se requiere tanto ese ser experto en la materia, sino más bien experto en resolución de conflictos. Exacto. Entonces, mi pregunta es, ¿dónde reciben la formación? ¿Ustedes se forman como el resto de mediadores, mediante unos másters, unos posgrados, en alguna universidad o a través del Centro de Mediación y Conciliación del mismo Colegio de Registradores? ¿Cómo lo hacéis todo esto? Hace ya varios años, concretamente desde que está la Junta actual de Gobierno en el Colegio de Registradores, se tomó la decisión que cada nueva promoción de registradores se formara como mediadores, con lo cual, si ese criterio se mantiene, llegará un momento, yo estaré criando malvas, pero llegará un momento que todos los registradores sean mediadores. El registrador lo único que cuenta es con su experiencia y con sus conocimientos, pero no con habilidades, ¿eh? Es decir, esas habilidades, vamos a ver, es que
como hay un desconocimiento tan grande, perdóname, ya me sincero, de lo que es la mediación y de la que tal, porque yo estoy harto de oír a letrados decir, no, yo ya medio yo. Vamos a ver, que es que estamos hablando de cosas distintas, por favor. Entonces, yo quiero desempeñar mi función con la dignidad que desempeño cualquiera otra de mis funciones. He tenido que aprender a georreferenciar fincas, ¿vale? Que me ha costado lo suyo, ¿vale? He tenido que aprender muchas cosas que cuando yo aprobé mi oposición no formaban parte del temario, ¿vale? Bueno, pues llevar a cabo una conciliación requiere tener unos conocimientos, si no quieres, el título de mediador evidentemente no te hace falta, pero para ejercer la conciliación, porque es una atribución legal. Ahora bien, que reconocer que es necesario dotarse de esas técnicas y de esos conocimientos es algo que la actual Junta de Gobierno del Colegio de Registradores tiene asumido. De hecho, comenzamos en el 2015 en Valencia más de 30 compañeros, 36 me parece que fuimos los que hicimos aquel primer curso de formación, además con las horas preceptivas, con el título por una escuela homologada, etcétera, etcétera, y además los compañeros que están en convivencia inscritos en el registro de mediadores del Ministerio de Justicia. Con lo cual, la combinación, si se consigue, es un éxito, ¿vale? Nos encontraremos casos donde habrá el compañero que destaque más en sus conocimientos jurídicos y habrá otros compañeros que destaquen más en esas habilidades. Yo fui preparador de oposiciones hace 11 años y yo no sé qué pasaba, que preparaba a un montón de hijos de compañeros. Y digo, bueno, vamos a ver, hay gente que por encima de mí, que tienen mucha más experiencia, que destacan, que han escrito libros, que tal, que los pueden preparar. Dice, ya, José Ramón, pero es que tú le animas mucho, es que tú le ayudas mucho, es que contigo no se desmoraliza, es que cada uno tiene sus cualidades. Entonces, en esto, como entre los propios mediadores, no todos los mediadores son iguales. El haber hecho un curso de mediación no significa que sepas mediar. Entonces, bueno, pues lo que está en nuestra mano, ¿qué es? Pues dotarnos de la formación necesaria. Entonces, creo que esa es una circunstancia que la tenemos asumida y que yo creo que en el Decanato de Cataluña también igualmente está asumida esa visión. Gracias. Muchas gracias. Bueno, que solo una pincelada muy breve porque vamos ya a la pausa café. ¿En qué casos los registradores podemos contribuir más en conciliación? ¿Qué casos tenemos? Contribuir más o vamos a ver, los más frecuentes, ¿no? Exacto. Los casos más frecuentes, son los de la determinación de gráfica de las fincas, es decir, siempre, muchas veces, hay problemas de linderos, hay problemas de derechos de paso. De hecho, cuando nosotros iniciamos el expediente al que hacía referencia el decano de Cataluña, Vicente, el 199 de la ley hipotecaria, es un procedimiento en el que tú notificas la base gráfica de la finca a los colindantes para que manifiesten si están de acuerdo con que se inscriba esa base gráfica. ¿Por qué? Porque cuando esa base gráfica se inscriba en el registro de la propiedad va a gozar de la misma protección que goza el titular de un derecho real de hipoteca. Es decir, va a ser oponible frente a terceros. Por lo tanto, es necesario un expediente garantista que haga notificaciones a los colindantes y les dé un plazo de alegaciones, que en este caso es de 20 días, ¿vale? Donde yo ejerzo mi profesión desde hace 22 años, que es en la provincia de Alicante, ya tomamos un poco la decisión de, en la notificación que hacemos en el procedimiento del artículo 199, informamos a los colindantes que si tienen alguna discrepancia, la pueden resolver en sede de conciliación ante el registrador. Y yo he recibido a dos topógrafos
Cuando digo dos, digo que solo por cada parte, los he decidido varias veces, no solo a dos, de dos en dos. Y es súper fácil el acuerdo, porque a lo mejor uno dice, pero si es que has tirado la línea por aquí no la tenías que tirar. No te das cuenta que este punto está aquí. Es decir, que es que es el procedimiento en tema de resolver alegaciones, en procedimientos de 199, si añadimos eso en la notificación, que es una sugerencia que hago también a mis compañeros de Cataluña, se abre ahí un camino también para ayudar a resolver las alegaciones en este tipo de expedientes. Y luego el otro caso, hay dos que sí que me gustaría destacar. En sede de propiedad horizontal. En sede de propiedad horizontal se producen, bueno, las relaciones de vecindad, pues son como las relaciones de familia, ¿no? Y encima no te tienes cariño, ¿no? Con lo cual, pues están agravadas por todos los lados. Y luego encima coincides en el ascensor, ¿no? Entonces, eso es tremendo. Y hay gente que actúa por las bravas, como solemos decir, y hay gente que quiere hacerlo todo perfecto y siempre hay un vecino que se opone a todo. Cataluña fue pionera en, yo creo también, en asumir la circunstancia esta del vecino rencoroso y estableciendo un especial régimen de mayorías. Y ahí jugamos un papel muy importante. ¿Por qué? Porque hay muchas cosas que son susceptibles de interpretación, si se quiere. Es decir, hay muchos elementos comunes que son de uso privativo. Por ejemplo, ¿qué es eso del uso privativo? Oiga, ¿qué puedo yo hacer en esta terraza que lo que tengo es el uso privativo? Es que la he cerrado, es que he construido, es que he acristalado, es que tal. Oiga, es que yo no tengo que pagar los gastos de esto porque yo no participo en esto. Oiga, es que esta reforma, esta derrama a mí no me tiene que afectar. Es que yo quiero ser más habitual una división, una segregación, porque hay muchos estatutos que no prevén que los propietarios de los locales y viviendas puedan segregar, agrupar y dividir, etcétera, etcétera. No lo ponen los estatutos y necesitan el acuerdo de la comunidad y llegar y alcanzar ese acuerdo es difícil. El registrador está acostumbrado a calificar los estatutos. No se piensen ustedes que los estatutos tal y como vienen, hechos por el promotor y recogidos en la escritura tal cual, acceden literalmente al registro. No se equivoquen. Cuando ustedes quieran ver los estatutos de una comunidad, por favor, vayan ustedes al registro porque puede que hayan sido calificados esos estatutos. ¿Cuántas reservas he denegado yo de estatutos donde se reservaban la posibilidad de modificar por aquí, por allí, por el otro lado, elementos comunes y cualquier cosa? Y eso no tiene acceso al registro, porque yo lo he calificado previamente. Con lo cual, yo estoy acostumbrado a calificar las cláusulas estatutarias. Igual que estoy acostumbrado a calificarlas, me resulta fácil interpretarlas y me resulta fácil explicarle las distintas opciones que tienen las personas. Yo he hecho alguna con un presidente de la comunidad, el administrador y el vecino rencoroso, como digo yo. Entonces, bueno, y oye, al final, a lo mejor no de una manera inmediata, pero es que esa es una de los beneficios de la mediación, que es extensible a la conciliación, que es mejorar la comunicación de las personas. Es decir, que a lo mejor no obtienes un resultado inmediato, pero ya ha servido. Eso lo decía Folger, no sé si algunos sabéis a quién me estoy refiriendo, Joseph Folger, de la Escuela Transformativa, fundador de la Escuela Transformativa. Entonces, ya ha surtido un efecto, ese efecto ya es beneficioso, y luego ese problema a lo mejor no se resuelve de una manera inmediata, pero al cabo de un tiempo cede, ¿vale? Ya lo que por favor pido es que no me... Si se trata de que la señora de arriba tiende las sábanas y moja las de abajo... Que por favor que lo intenten resolver de otra manera. Bueno, José Ramón, yo creo que ha sido un verdadero placer. No solo hemos aprendido, hemos disfrutado. Excepcional, solo puedo decir eso. Bueno, muchas gracias. Muchísimas gracias. Tú que me quieres. Muchísimas gracias. Benvinguts de nou. Ara estem ja a la segona part de la jornada. És una part que serà també, no sé si tan interessant com la primera, però així ho intentarem.
tenim aquí tots els ponents i les ponents, la ponent. És una taula rodona sobre experiències, sobre casos pràctics, cada un en diferents àmbits, però tots relacionats en matèria immobiliària, en matèria urbanística i mercantil. Ja veureu perquè són persones molt expertes, cada una en les seves professions, i que ens explicaran doncs, una experiència que considerem que pot ser per tota la resta un gran aprenentatge. El primer dels ponents és en Pere González Nebreda, que és arquitecte, és mediador, és diplomat en arquitectura legal i forense per la Universitat Pompeu Fabra, expert en urbanisme i en valoracions, expert també en resolució de conflictes en l'àmbit de l'arquitectura i l'urbanisme. Ens presentarà una ponència que es titula Conflictes en el procés de transformació de la ciutat, el cas de la Maquinista. És un cas de mediació intrajudicial en l'àmbit contenciós administratiu, derivat de diversos litigis per la implementació i ampliació d'un gran centre comercial, que, com heu sentit, és la Maquinista, i que va comportar una transformació urbana d'un barri de Barcelona. Moltíssimes gràcies, Pere, quan vulguis. Moltes gràcies per convidar-me amb aquest auditori tan selecte. És per mi un honor, com a professional de la mediació i com a arquitecte especialista en aquests temes, compartir amb aquest auditori aquestes experiències que hem tingut. M'aixecaré perquè crec que ho farem millor. Havia preparat una presentació, unes diapositives, no tapo, sí, en què intento explicar les nostres experiències, les experiències dels arquitectes mediadors, que són poquets però molt actius, que estem en el centre de mediació del Col·legi d'Arquitectes, la presidenta està per aquí, i explicaré una mica el que fem i quina és la nostra trajectòria en els últims, quan portem 9 o 10 anys, fent aquest tipus d'actuacions. Parlaré dels conflictes que es produeixen dintre de la ciutat, en el procés de transformació de la ciutat, en la formació de la ciutat. Per tant, parlaré de mediació tècnica, parlaré de mediació urbanística. Ja ens ho han explicat. Un cas de mediació, en aquest cas explicarem una mediació intrajudicial, contenciosa administrativa, en què s'acumulaven diversos litigis. Però abans d'això, a mi m'agradaria explicar una mica els camins que hem transitat, el que nosaltres denominem mediació tècnica, la que fem els professionals de l'arquitectura i els professionals de l'urbanisme. Però és que fem? Mediem en conflictes de molt diversa naturalesa, però relacionats amb aquest àmbit de la ciutat, amb aquest àmbit del territori, amb aquest àmbit del medi ambient. I bueno, aquí hi ha una llista de coses en les que hem treballat, no totes jo, però sí, entre els companys que formem el Centre de Mediació del Col·legi d'Arquitectes, doncs, llicències d'obres, projectes de preservació, projectes urbanístics, plans especials, rehabilitació de barris, moltes coses d'aquestes. I en concret, jo citaré 3 o 4 coses que estem fent que hem fet que han sigut experiències novedoses, no? Per exemple, ara estem treballant amb un programa del Consorci de l'Habitatge per remodelar edificis dintre d'un programa de remodelar barris, també rehabilitació energètica. No? I bueno, això es va començar amb els fondos Helena, però ara ja és amb els fondos Next Generation, i estem treballant amb 20 actuacions de rehabilitació de barris i per... En cada equip de tècnic que rehabilita un edifici o un conjunt d'edificis, hi ha un equip de mediadors tècnics, un equip de mediadors arquitectes. En totes les intervencions hi ha un equip de mediadors que acompanyen els veïns, els hi expliquen, els hi diuen en què consisteix la rehabilitació, els hi expliquen en què els sensibilitzen sobre la rehabilitació energètica, sobre totes aquestes coses. I la veritat és que és una experiència molt enriquidora. És començar la mediació per la base, per baix de tot, el que nosaltres diem arquitectura social, urbanisme social, i és una mica tot en l'altre extrem social de lo que explicaré en l'altre exemple. Això ja estem treballant ara. Els resultats són, al meu criteri, molt bons. És una experiència nova, de que siguin els mateixos veïns, els mateixos propietaris dels habitatges, els que lideren, no lideren, però els acompanyem perquè liderin la rehabilitació del seu barri. Aquest és un altre exemple, això fa més temps. Aquí és el barri de Merinals de Sabadell, és un barri
un barri molt conflictiu, en el sentit que hi havia, en aquests edificis que es veuen aquí, són vivendes socials molt senzilles, construïdes en els anys 50 de manera una mica precària, perquè els mitjans en aquella època eren els que eren, i aquí es va produir un conflicte entre les institucions, i al final el Parlament de Catalunya va decidir que fos el Col·legi d'Arquitectes qui intervingués per dictaminar si aquests edificis estaven en condicions de ser rehabilitats o havien de ser enderrocats. Bé, els veïns tenien les dues posicions. Hi havia qui volia que s'enderroqués i hi havia qui volia que l'edifici es rehabilités. Bé, va ser una primera intervenció, una primera incidència de la mediació en un procés d'aquest tipus, i vam incloure equips de mediadors per intervenir, per acompanyar els veïns i explicar-los el que s'havia de fer, els anàlisis tècnics, etc. I es va acabar, jo crec que molt bé, es va acabar amb èxit. Per tant, aquí vam acompanyar, o sigui, en aquest cas era una mediació prèvia, encara no s'havia produït el conflicte, no s'anaven a enderrocar aquests edificis i desallotjar-los, no se sabia què s'havia de fer. Per saber el que s'havia de fer, s'havien de fer una sèrie d'estudis i vam mediar perquè aquests estudis es poguessin fer de la millor manera possible. Per això escric aquí, la mediació evita conflictes, no solament el resol. Una mediació ben enfocada pot evitar el conflicte. Es pot actuar en mediació pre. Aquesta és l'experiència. Vam acompanyar els inspectors, van acompanyar els arquitectes que havien de fer tot l'anàlisi. Ha estat una experiència enriquidora i molt satisfactòria, perquè es va aconseguir la col·laboració veïnal en un clima de confiança, on vam trobar un clima de desconfiança. Vam girar el mitjó i vam generar aquest clima de confiança entre els veïns. Bé, això són coses que anàvem explicant als veïns. Què és la mediació urbanística o com definim nosaltres la mediació urbanística? Doncs és per la pròpia especialitat, no? L'administració, els subjectes privats, intenten voluntàriament, en el curs d'un procediment urbanístic, qualsevol naturalesa, arribar per si mateixos a un acord, que pot fer referència a l'habitatge, a l'ordenació del territori, al medi ambient, a l'urbanisme, a moltes coses. Hi ha el cas que ens ha portat aquí i el cas que m'han demanat que expliqui, que és el cas de La Maquinista. Què és La Maquinista? La Maquinista ara és un centre comercial, encara no s'han portat a terme les obres que es van convenir, abans del conflicte, era La Maquinista un centre comercial, el centre comercial més gran de Catalunya, en el qual la propietat era una multinacional que és líder europeu i quasi mundial en aquest tipus de propietats, que és una empresa molt important, té 82 centres comercials en 12 països de la Unió Europea i factura, jo em perdo els zeros, 39,3 milions d'euros. Aquest centre d'aquí, que està al Bon Pastor, que es diu La Maquinista perquè allà hi havia hagut la fàbrica de La Maquinista Terrestre i Marítima, no? Però quan es va fer la transformació industrial, això es va requalificar i es va fer aquest centre comercial. Té 250.000 metres construïts ara, 242 botigues, 5.500 places de pàrquing, 2.800 empleats, o sigui, és un centre comercial molt potent i molt important. Aquest centre comercial està situat aquí, això és, a veure si funciona, aquí, es veu? Aquí. Això és el centre comercial, això és el centre comercial existent, aquest, i aquesta és l'ampliació que es pretenia fer. Aquí hi ha un aparcament en superfície enorme, això és molt gran, eh? Imagineu, això són illes, però això serien aproximadament doncs, 4 illes de l'Eixample juntes, uns 80.000 metres quadrats. Vale. Aquí hi ha un centre comercial existent, que és aquest que estem comentant, i es tractava d'ampliar-lo i ampliar en tota aquesta zona d'aquí. Per fer això, aquest seria una fotografia aèria de com estava. Vale. Això és el centre comercial, això és la platja de les vies de la Sagrera, on hi ha d'anar un parc lineal, un parc de zona verda, i tot aquest espai d'aquí, des d'aquí, tot això d'aquí, era propietat dels propietaris d'aquí i era on s'havia de fer, on es volia fer una ampliació. Vale? Per fer això, l'Oficina d'Arquitectura de Barcelona,
L'oficina d'arquitectura del Carles Ferrater, que tothom, si tothom el coneix, va dissenyar una modificació del planejament de la ciutat per desenvolupar això, que és la maquinista, com una peça més de tot el parc lineal de la Sagrera, que és tot aquest parc que va des de l'estació de la Sagrera, cobreix tota la platja de vies i organitza, cobrint les vies, un llarguíssim parc fluvial, parc lineal d'una zona verda, perquè aquestes zones necessiten espai verd, i aquest és el projecte. Aquest projecte va ser redactat per l'equip del Carles Ferrater i comprenia, pues, aquí hi ha les dades, una ampliació de 92.000 metres sobre vessant, una ampliació del centre comercial de 42.000 metres, 2.000 places d'aparcament i 50.000 metres quadrats d'habitatge, amb una inversió total de 250.000 €. Aquest seria el pla que van dissenyar aquest equip d'arquitectura, en el qual aquí hi havia l'espai per fer una escola de sessió gratuïta, naturalment, i una zona verda. Tot això era zona verda. I aquí anaven tot un frontis d'edificis. D'alguna manera això podries considerar que és perceptible des de l'entrada nord de la ciutat de Barcelona. I es feien una sèrie d'edificis, 5 edificis, de 24 i 25 plantes cada un, que donaven una imatge de la ciutat quan entres, de que s'entra en una gran ciutat, en una centralitat de país i una central metropolitana. Aquest era el projecte que es va ser aprovat, aquí és el mateix, més del projecte. Això es va aprovar en el 2015, es va aprovar la modificació del Pla General i, per tant, això va quedar beneït per l'Ajuntament de Barcelona i per totes les institucions d'urbanisme i es va tirar endavant. Vale? El 21 de gener del 2015 l'Ajuntament dona llum verda a la gran transformació urbana que això suposa i per consolidar, això és el que hi havia abans, i això consolida tota aquesta zona. Vale? L'Ajuntament de Barcelona té un model de ciutat que recull aquest projecte, l'Ajuntament el fa seu, i a més s'adapta al model de negoci que té el promotor, que es diu Unibail, vale? És igual, URW. Hi ha una compatibilitat i una complementaritat entre l'interès públic i l'interès privat, entre el model de ciutat que vol l'Ajuntament i el model de negoci que vol aquesta empresa que es dedica a fer centres comercials. Què passa? Això és una mica un detall més colors del projecte, diguem-ne, el projecte original, el projecte Ferrater, el projecte aprovat, en el que ens veuen totes les trames verdes com interseccionen, etc. Què passa? S'aprova en el 2015 definitivament i l'Ajuntament de Barcelona dona llum verda i comença aquesta col·laboració públic-privada com desenvolupant el pla general que s'ha aprovat, el pla general metropolità que s'ha modificat en aquest sentit. I hi ha una sèrie de contraprestacions, com és la cessió d'uns terrenys per zones verdes, la cessió d'uns terrenys per ser un col·legi. Aquest col·legi inclús s'edifica, ja, perquè ja estaven cedits, se cedeixen les zones anticipadament i la Generalitat ja edifica ja una escola que està funcionant. I llavors es comencen a fer els instruments de gestió, un pla de millora urbana, un projecte d'urbanització, un projecte de reparcel·lació, tots els professionals que esteu aquí sabeu el que significa això. Bé, en el 2000, poc després, hi ha eleccions i canvia l'equip de govern de l'Ajuntament de Barcelona. Llavors comença un llarg camí des del 2015 fins al 2019 i el 2021 en què a l'Ajuntament de Barcelona no li agrada aquest model de ciutat, no li agrada això que s'ha aprovat, no li agrada això que s'està fent perquè té un altre concepte de la ciutat i té un altre model de ciutat, una altra manera d'organitzar-se. I què passa? Pues l'equip de govern comença a posar objeccions i reticències al pla de millora urbana, el projecte d'urbanització, el projecte de reparcel·lació, reticències de tipus tècnic, de tipus de moltes coses. No? Per tant, el que es produeix en el fons, i això ho explico després de fer moltes sessions de mediació i veure on estava el conflicte de veritat, el conflicte no era les oposicions sistemàtiques a aquests documents, hi havia un rerefons, que era un no estar d'acord amb el model de ciutat que aquests documents desenvolupaven. Vale? I, per tant, es produeix una oposició municipal al projecte sistemàtica. L'Ajuntament es va oposant sistemàticament a l'aprovació de tots els instruments de gestió. No li agrada el projecte d'urbanització perquè
les places de, per una sèrie de raons tècniques, però el fons, el trasfons és això. I per tant, es produeix un conflicte molt greu. Mentrestant, algunes coses ja s'havien fet, com he dit abans, ja s'havien cedit els terrenys per fer les escoles ja estaven fetes, i aquesta posició sistemàtica arriba un moment en què es judicialitza. Vull dir, evidentment, aquesta empresa és una multinacional molt potent, que té tots els gabinets d'advocats que facin falta i algun més, o sigui, no té cap problema d'empoderament, ni de potencial econòmic, ni de potencial de cap tipus, i això es judicialitza. Es judicialitza i, a tret d'exemple, això són 3, 6, 7 procediments contenciosos administratius creuats entre les dues institucions. El promotor, quasi en tots els casos, és recurrent i el demandat és l'Ajuntament. No sempre, perquè, per exemple, hi ha una aprovació per silenci administratiu aconseguida per projecte de reparcel·lació i aquí el recurrent és l'Ajuntament. O sigui, l'enfrontament era claríssim entre les dues parts. I tot això doncs, es deriva a mediació i a mi m'encarreguen intentar arribar a un acord entre les dues parts i és el que he fet. Bé, això es fa dintre del pla pilot de la contenció administrativa que porta el Centre de Mediació de Dret Privat de la Generalitat. Bé, doncs, començo com es comencen les mediacions, intentar passar de les posicions de cada un, m'ho poso al projecte, m'ho poso al missó, als interessos. No és molt difícil, no em va costar molt. En aquest cas, passar de les posicions als interessos va ser una tarea molt, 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 molt planera, no immediata, va ser lenta, però no molt complicada. I és un camí que s'ha de transitar per la via del diàleg. Has de reunir amb una part, què passa, per què passa amb l'altra part, vas... I aquí tenim les dues parts. Per una banda, aquí a la meva esquerra, l'Ajuntament, amb les seves conviccions, les seves posicions derivades d'unes conviccions de política urbanística, unes conviccions absolutament legítimes, clar, d'un model de ciutat determinat i, en tot cas, enarbolant la defensa de l'interès públic per sobre de l'interès privat. I per l'altra banda, tenim una empresa que és un promotor que també té les seves posicions perquè té el seu model de negoci i és molt clar el model de negoci que té, el té claríssim. També té una sèrie d'emocions i ancoratges, és a dir, jo he fet el que havia de fer, he cedit uns terrenys per fer una escola, he pagat això, he fet moltes coses i ara, tirar enrere, doncs no vull, no? Són emocions empresarials, si volem dir, però són també emocions, són drets adquirits, són inversions fetes, són projectes, hi ha un interès privat. I al mig està aquest humil de mediador, que entre dues entitats molt potents, doncs, home, el primer que has de fer, el primer que vaig fer és intentar superar les meves conviccions professionals, urbanístiques i polítiques. Em vaig despullar de qualsevol prejudici ideològic o de prejudici inclús de disseny, d'urbanisme. Una exquisida neutralitat, naturalment, un escoltar les parts, escoltar i entendre, i explorar els interessos. Que és el que ja he explicat al final abans, que els interessos són contraposats perquè hi ha un fons de contraposició d'interessos, que és el model de ciutat. Transitant pel camí de la racionalitat, vaig intentar fer amb les dues parts, amb reunions, amb sessions privades, anàlisis de riscos. No? Teniu 7 contenciosos, teniu, passa això, teniu l'escola ja... recollida, ja acceptada, incorporada al patrimoni municipal, etc. Què passaria si... I això ho faig amb les dues parts, reunions amb les dues parts. Mireu, què passaria si reflexionem quines conseqüències podria tenir un escenari o un altre escenari. I vaig intentar entendre els interessos de cada part i els vaig escriure, inclús els vaig dibuixar, perquè moltes coses els havíem de dibuixar. En aquest cas, és una mediació que va requerir tècnica d'escriure, de dibuixar i d'explicar les coses gràficament. Per exemple, hi havia un dels temes que era que l'Ajuntament no veia clar que un accés a un aparcament pogués passar per sota d'una zona verda. Que la zona verda no hi era, però hi havia de ser. Això com es soluciona? Es va poder solucionar a base de treballar el dibuix analitzant el concepte. Bé, iniciem la mediació. I
el plantejament inicial va ser un límit temporal flexible, això comentaven abans, no es pot fer en un dia, ni en dos, ni en tres. És més, no es pot fer amb un límit temporal. Aquí passen moltes coses, s'ha de treballar molt, ens hem de prendre el temps amb calma. No? I el convenciment de les dues parts d'anar a mediació. Això és el que també vaig treballar des del començament, assegurar-me que les dues parts estaven convençudes de que la mediació era el mitjà adequat per les dues. Ho vam treballar. I llavors, plantejar alternatives a la mediació, deixar que plantegin alternatives, no? Aclarir, definir, concretar les posicions, cohesionar les parts, fer moltes sessions privades, treballar la qualitat dels negociadors, definir els rols de la dintre de cada part, o sigui, per part de l'Ajuntament, què vindrà? Pues ha de venir l'arquitecte que decideix això, el cap d'urbanisme, ha de venir el cap dels serveis jurídics, ha de venir... I llavors vam intentar treballar amb les parts qui havia d'assistir a cada reunió conjunta. I amb l'altra part, igual. Qui ha de venir? Doncs, home, la presidenta que viu fora d'Europa, doncs no, però una persona amb poders, un equip d'arquitectes, que era el que estava treballant amb ells, i un equip d'advocats. En aquest cas van venir dos equips d'advocats de dos bufets diferents. Incorporar els tècnics, en aquest cas era imprescindible que els arquitectes de les dues bandes parlessin, s'escoltessin i s'entenguessin. I la veritat és que vaig presenciar sessions molt boniques en aquests dos arquitectes que opinaven contrari, amb un paper anaven dibuixant amb el mateix paper que jo havia posat al mig en llapisos de colors i coses. O sigui, va ser una mediació molt activa des del punt de vista tècnic. No? El mediador té l'obligació d'equilibrar les parts, empoderar-les de la mateixa manera. En aquest cas, el poder estava molt més per sobre del que podia fer el mediador, però sí que vaig treballar en equilibrar. Evidentment, una part tenia molt més poder polític que l'altra, presumptament, però l'altra tenia un poder econòmic també molt important. Capacitat jurídica. Les dues parts anaven sobrats de capacitat jurídica. No necessitaven un mediador advocat. N'hi havia allà la crem de la crem de les dues bandes. No? Recursos tècnics, tots tenien equilibradament. La resiliència davant del temps no era igual, però era molt potent també en la part. L'equilibri entre les parts el vaig analitzar des d'aquests 5 punts de vista. No, vale? Bé, no. Reequilibrat sistemàticament, una sessió conjunta que explico, metodologia, confidencialitat, fem un calendari molt obert, transitem pel camí de la racionalitat, identifiquem interessos, els dibuixem, els llistem, constatem les diferències que hi ha. Les parts escolten a l'altre i l'altre escolta amb aquest i s'escolten i s'organitza d'una manera molt racionalitzada. Cada part intenta que cada part entengui els interessos de l'altra i no passo a la fase següent sense que les dues parts entenguin el que està passant per la ment de l'altra banda. No? I així, mica en mica, arribem a petits preacords i deixem aparcats els no acords. Hi havia no acords molt importants, però hi havia alguns petits acords. I aquests acords els vam mimar i els vaig regar per fer-los créixer. O sigui, allò que tenim, estem d'acord, anem a fer-lo créixer, i allò que no estem d'acord ho deixem aquí i ja arribarem. Detectem els punts de risc en conflicte. Quan hi ha un risc molt potent de trencar-se la mediació, doncs, llavors sí que el mediador en aquest moment ha d'intervenir activament. I és quan has de pensar coses que les parts abans no havien pensat. Què passaria si en comptes d'enfocar-lo així ho enfoquem d'aquesta altra manera? Què penseu? Només quan hi ha risc de que es trenqui la mediació, risc de que les parts s'aixequin de la taula. No? Però també hi ha moments en què es deixa fluir la negociació directa, que les dues parts, els dos arquitectes, els dos equips d'arquitectura, comencen a discutir entre ells i diuen, escolta, i per què no ens veiem i ho parlem al meu estudi? Cap problema. I els advocats igual. I per què no ens... O sigui, en molts moments el mediador ja no estava, sí, perquè hi havia reunions sectorials de les dues bandes que després venien i m'ho explicaven. No? Com juga el factor temps? Bé, això ja està. Sí, aquí hi havia una cosa que sí que és important. Com que estàvem parlant de dues entitats molt potents des del punt de vista tècnic, podien treballar
amb eines de negociació, com són doncs, els sabres d'anàlisi, els sabres de decisió, els factors de risc, totes aquestes coses que es fan servir en les negociacions, o sigui, en la fase final de les negociacions. Identifica els interessos. Doncs aquí estarien els interessos escrits, una primera llista. Què volia l'Ajuntament? Reduir radicalment la superfície comercial. Incloure botiguetes de barri, perquè tenir contents els veïns, botiguetes de barri, que és una panaderia, una farmàcia, no sé què. Vale. Disminuir radicalment les places d'aparcament, que la gent vingui en metro. Vale? Potenciar la mobilitat del transport públic, que vinguin en metro o en autobús. Aplicar criteris de model urbà de ciutat compacta i misticitat d'usos. Reduir les alçades dels edificis. Volem una ciutat que sigui més... no tan metropolitana i més local, per entendre's, no? Que els edificis viuen en alineació vial, perquè això s'adapta, en alineació vial significa que estan arrambats a la vorera i no aïllats, no permetre usos privats en el subsol, fer més habitatge social i fer més zones verdes. Què volia l'empresa, el promotor? Volia, evidentment, volia fer un centre comercial, volia que hi hagués molt centre comercial, és el seu negoci, és la seva activitat principal. Tenia molt clar que aquest és un centre comercial no local, sinó de tot Catalunya, perquè la gent que anava a comprar allà venia de les comarques, venien de Manresa, venien de Girona, venien d'aquí, venien d'allà, hi ha d'haver un aparcament molt gran, perquè la gent ve de fora. I l'Ajuntament deia, no, doncs que no vingui la gent de fora, que vingui la gent de Barcelona, que també serveix. I aquí hi havia un enfrontament important. El caràcter interterritorial del centre, en canvi, per el caràcter local del centre, l'accessibilitat en vehicle privat, volia. Les famílies venen a passar el dia, venen a comprar, carreguen el cotxe i se'n van, i no, doncs que vinguin en transport públic. Necessitat d'accedir al pàrquing directament i, evidentment, amb un negoci, perquè és un negoci, no disminuir el valor. O sigui, si jo tinc un model de negoci i tinc un business plan, podem canviar el business plan, però el resultat final, quan menys es toqui, millor, evidentment. I aquests serien una mica un dibuix molt, molt generalista dels interessos, que evidentment tenen fletxetes directes de vermelles que estan en contra i altres fletxetes blaves que serveixen per veure els lligams que hi ha entre uns interessos i els altres. Bé, això seria un esquema dels sabres de decisió que vam utilitzar, que són, ajuden al mediador a conèixer el conflicte, però també ajuden a les parts a analitzar el seu conflicte i a fer una valoració econòmica de les alternatives. Això ajuda a solucionar el conflicte, sobretot si treballes els sabres de decisió amb cada una de les parts individualment. Poques vegades els pots treballar conjuntament, però sí separadament. Són una eina de negociació, els construïts pel mediador per conèixer i avaluar millor el conflicte i ser propositiu en les alternatives, i a vegades és útil compartir-lo amb les parts, a vegades no, i cada part i cada conflicte dona lloc a una obra diferent, no? Més sabres de decisió, són documents interns que els passo ràpids i ja està. Bé, ja estem treballant, transitant pel camí de la racionalitat, ja estem sentats, hi ha una relativa cordialitat, una raonable cordialitat, i fem créixer els petits acords, els fem créixer. Dividim el pastís, monitoritzem el conflicte, cada vegada una part monitoritzava, l'altra menys, però cada vegada que fèiem un canvi, això en comptes de 2.000 places posarem menys places, bueno, això en números que significa, evidentment s'havia de monitoritzar, se feien molts números, se recalculava, s'avaluava la influència econòmica de cada procés i es dibuixaven les coses. I comencen a aflorar, a base de treballar la racionalitat, no explicaré més el detall perquè forma part de la confidencialitat, però va haver un inconvenient en tota aquesta mediació. Era impossible mantenir la confidencialitat. Jo me'n recordo que vaig anar al centre de mediació i vaig dir, estic decebut, perquè resulta que en la primera plana de l'avantguarda del diumenge sortia l'Ajuntament, negocia amb no sé què i proposen això i allò. Coses que s'havien parlat a la taula de la mediació, que jo no les havia filtrat. Vaig ser molt curós en la confidencialitat, però alguna de les parts, i no sé quina, ni si ho sabies tampoc ho diria, la va filtrar la premsa. I me'n recordo que em diuen, doncs tranquil, tu continua, què vols fer? No has fet res. Tu no has estat, no, jo no he estat, però continuem. Aquestes coses poden passar. I aquí el que començo a publicar a partir d'ara en les diapositives són coses que ja han sortit a la premsa. Vam aflorar el primer acord. Mira, 5 minuts, per favor, no?
la empresa se compromete a aportar inicialmente 2 millones de euros. Así, primer acuerdo, ¿eh? Mira, pondremos 2 millones de euros sobre la mesa para facilitar actuaciones dirigidas a la accesibilidad y a la movilidad. Perdonen de hablar, pero bueno, yo los poso aquí para intentar que... Mira, aquí hay una estación de metro y que pase una línea d'autobusos para que no venga la gente. I els primers acords els anem avançant. I llavors els instrumentem amb documents. I comencem a redactar documents i comencem a redactar acords. Aquí hi ha una sèrie d'acords que també s'han publicat estan en el portal de transparència. Per tant, es poden... Ampliació de l'àmbit de reflexió urbanística. O sigui, anem a analitzar aquest centre i tot l'àmbit del costat, perquè hi havia edificis d'habitatges que es podien moure de lloc i aquest tipus de coses. Implantació d'edificació en un nou model, en comptes de planta baixa més 25, doncs planta baixa més 16, dar continuïtat a la trama urbana puguent travessar el parc lineal verd perquè la gent pugui passar cap a la Meridiana, potenciar un fren urbà molt potent en el carrer que abans era d'edificis aïllats, ajustar l'edificabilitat comercial, es va reduir de 42.000 metres a 21.000, més 1.000 de metres comercial, reduir 5.000 metres als usos compatibles que no són comercials, etc. Tota una sèrie de... I reduir les places d'aparcament de 2.000 a 860 places, una reducció substantiva. Tot això, al final, els números acabaven quadrant. O sigui, el promotor deia, això no m'agrada, però bueno, que els números surten, vale. O sigui, cada vegada havia que havia de quadrar el valor del resultat final. Ja estic acabant, I llavors es va arribar a la solució, l'acord. De l'acord forma part moltes coses escrites i moltes coses dibuixades. Aquest és un document, un plano elaborat per l'equip redactor, en aquest cas l'equip d'arquitectes del centre de la Maquinista, van dibuixar aquestes coses que amb això ja l'Ajuntament ja estava d'acord. I aquí es veu que es van fer aquests vials verds perpendiculars, que no hi era perquè tota la gent pogués que estar aquí també pogués anar a gaudir d'aquest parc lineal de la Sagrera. És un parc enorme, imagineu, això és un camp de futbol, doncs imagineu la magnitud que té això. Bé, més documents, planos, números, l'acord en números, l'acord en planos, l'acord en números, metres quadrats de cada cosa, i aquí hi ha dels comentaris que van sortir a la premsa, doncs l'Ajuntament de Barcelona arribant amb un acord, declaracions de la presidenta de l'empresa, declaracions de la gerent d'urbanisme i tenint d'alcalde d'urbanisme de Barcelona, etcètera. No? En La Guàrdia, en TV3, per tant, això, la repercussió que ha tingut, en la que s'expliquen moltes coses que jo no hagués explicat, però els periodistes s'enteren de tot i lo publiquen. Doncs jo pongo aquí el que han explicat els periodistes quan sé que és veritat, si no, no ho poso. Vale? Bueno, inversiones para mejorar accesos, etcètera. Les parts, l'equip negociador, doncs qui eren els dos equips, no dic els noms, però eren arquitectes de molt reconeguda solvència en les dues bandes i advocats també de molt de prestigi. I aquesta és l'última diapositiva, que són les reflexions a la que porta això, que les podem compartir, però que m'agradaria fer un petit comentari, no? I és que visquem en unes ciutats que cada vegada són més complexes, hi ha més activitats, econòmiques, hi ha molta més dinàmica i, per tant, hi ha més conflictes. Cada vegada hi ha més conflictes a la ciutat. El creixement d'un ser viu com és la ciutat genera conflictes, molts. Però una ciutat sana, una ciutat democràtica, no és aquella que no té conflictes, sinó que és aquella que sap afrontar els conflictes i resoldre's de la manera més adequada. Per tant, més conflictes, més ADR o més MASC. És igual. No podem evitar els conflictes, però sí que podem evitar el patiment, diguem-ne. Cal que les administracions, i això és un suggeriment, em van demanar, fes algun suggeriment. Dic un claríssim. Jo crec que les administracions han d'implementar sistemes dialogats de solució de conflictes abans de negar un pla o aprovar un pla. No és, jo crec que és possible. Hem d'esperar que sigui una jutge o una jutgessa la que derivi a mediació després de no sé quants procediments judicials. Podríem fer-ho abans. Crec que es podria intentar introduir la mediació administrativa. Per altra banda, la mediació no és un instrument, és una cultura. Tot això d'aquí és cultura. Necessitem fer un canvi cultural.
I la tercera conclusió que volia esmentar és que les diverses especialitats de mediació permeten donar una resposta adequada als conflictes, sobretot quan són molt complexes. Aquest és un conflicte molt complex i pluridisciplinari en alguns casos. Jo crec que no passa res. És que el mediador el que ha de saber és mediar. Bueno, sí, però en aquest conflicte has de saber mediar i has de saber urbanisme. No una miqueta, bastant. No? Igual que els advocats que intervenen. I molts conflictes dels que parlem necessiten especialistes, mediadors especialistes. Jo defenso l'especialitat dels mediadors. En la majoria dels casos, en molts casos no. I, per tant, haurem d'instrumentar un mecanisme de designació de mediadors que tingui en compte les especialitats. Jo hi ha especialitats que potser molts dels que esteu aquí us semblen molt senzilles que jo no m'atreviria a fer. I m'atreveixo a fer això, però altres coses no. I si sembla, ho deixem aquí. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies, Pere. I m'ha sabut molt greu interrompre't perquè sé que en havia per 2 i 3 hores i, a més, tots escoltant-te per l'interès que genera aquest cas, que realment és paradigmàtic. Bé, ja hi haurà temps després per fer reflexions i aclarir dubtes als que tingueu preguntes en el torn obert. Bueno, ara passaríem a la següent ponència, que és el senyor Antoni Bosch Carrera, que és notari, ha estat professor en diverses universitats catalanes i professor associat de Dret Civil a la Universitat Internacional de Catalunya des de l'any 1999. És vicepresident del Tribunal Arbitral de Barcelona, és vocal del Comitè d'Ètica de l'Ajuntament de Barcelona, membre també del Comitè Assessor del Centre de Mediació de Catalunya, en representació del Col·legi de Notaris. Ha participat en la Comissió de Codificació de Catalunya, és ponent, conferenciant i autor de diverses publicacions relacionades amb el dret civil, especialment en dret de família i successions, i és autor i codirector del Tractat de Dret de Successions aplicables a Espanya i Andorra, publicat el 2020. I bé, amb això ja donem lloc a la ponència, que és sobre mediació i conciliació notarial. Moltes gràcies. Gràcies a vostès per estar aquest matí escoltant una qüestió interessant, que és el tema de la mediació. El meu cas, bueno, en Pere ens coneixem des de fa molts anys, m'havia explicat aquest cas seu. Ara hem d'aterrar una mica al món del conflicte privat, en aquest cas. Això forma part de la diversitat d'aquesta taula. Bé, jo diria que jo presentaré dos casos de mediacions, que són mediacions / conciliacions. La primera de les mediacions que vaig fer i l'última són totalment diferents una de l'altra, però sí que tenen un fil conductor que és el paper del notari. És a dir, el concepte del rol del notari no solament és d'un especialista en determinades matèries, de dret civil sobretot, jo diria que els àmbits de família, successions, sobretot l'àmbit successori, el notari està molt present en aquest món, però també en altres mons. Però vull dir que no solament en d'especialista, sinó el rol del notari dintre del que és la societat catalana actual. No? Un rol que ve reconegut des de ja fa molts anys com una persona que exerceix una tasca que es deia tècnicament de jurisdicció voluntària, però que en el fons era un senyor que documentava acords. Nosaltres estem en el món de la documentació dels acords. I és cert que a vegades els acords són molt amplis, però dintre d'un acord hi ha desacords. Per tant, el paper del notari com a conciliador, jo diria que és un paper natural. I en aquest sentit sí que té un expertís. Sorgeixen a cada firma problemes sobre qui paga l'IBI, una clàusula que no està clara, uns que de repente en l'últim moment no volen firmar, uns altres que aprofiten una determinada situació perquè són uns hereus i un figapegues. I en aquell moment és cert que el notari, tradicionalment a Catalunya, almenys el notariat que jo he viscut, jo soc fill de notari, teníem una posició activa, neutral, imparcial, però activa. Perquè al final aquelles persones el que volien era sortir de la notaria amb un document firmat que transaccionés o aportés un acord, perquè per això havien arribat fins aquí. Per tant, jo diria que aquest paper és el paper que d'alguna forma recolleix avui la llei del notarial, els articles 81 següents, parlant de la conciliació notarial. I aquí sí que volia fer un petit comentari sobre mediació i conciliació notarial. Són coses diferents. La conciliació notarial la fa un notari,
per això es diu notarial i té una reglamentació. Avui, amb la nova llei d'eficiència, la conciliació s'obre molt més i, per tant, conciliadors podran ser moltes més persones. De fet, conciliador, en aquest sentit, pot ser tothom, però sí que hi ha una específica conciliació notarial. En canvi, la mediació és una cosa una mica diferent. És a dir, les dues tenen punts en comú, però el mediador és un mediador que ha de tindre una formació específica. I on està l'especificitat que, per exemple, no té el notari de per si, si no es forma? Doncs, bàsicament, amb un estudi i una reflexió en genèric sobre l'ànima humana, en concret sobre les emocions humanes. És a dir, en conèixer aquesta diferència tan important entre una situació emocional i una situació racional. En conèixer la diferència entre una posició, el que jo vull, i un interès, el que a mi em convé. Són coses a vegades molt diferents i que un mediador ha de copsar. I per això hi ha una formació específica que té una part, sobretot, bastant embrancada amb la psicologia. El Col·legi Notaris va tindre la cert, penso jo, l'any 2014, de fer uns cursos amb el CIDR. El CIDR és el Central Effective Dispute and Resolution. És un organisme anglès molt acreditat en la solució de conflictes. De fet, els anglesos van ser els pioners en el món de la mediació a Europa, que la van importar dels Estats Units, bàsicament transformant el que seria el concepte d'escola negociadora de Harvard amb uns models més europeus, perquè aquí la cultura tampoc és la mateixa. Els CIDR ens van ensenyar, efectivament, una sèrie de principis, no solament la confidencialitat, la imparcialitat, la neutralitat, l'empoderament de les parts que aquí s'ha comentat, sinó també que la mediació és una cosa estructurada, és a dir, que té unes fases. Tu no pots entrar i dir, escolta, i sentis, vinga, a vostè li tocarà això i a vostè li tocarà això. No, evidentment. Hi ha una fase inicial explicada que va això de la mediació, hi ha una fase de conèixer, de saber exactament quina és la posició de cada un, i després d'explorar tant les emocions com d'explorar els interessos, començar un llarg camí a veure com es pot arribar a un acord. Amb la idea, i aquest és un punt important, important des del punt de vista de la mediació clàssica, per exemple, del CIDR, i també de la negociació de Harvard, que és arribar a un punt que són les mateixes parts les que arriben a un acord. Aquest tema, que després parlarem breument, és potser una de les diferències importants en el cas de la conciliació notarial. El notari sempre ha suggerit i a vegades ha aportat la solució. I aquí, en el segon cas, explicaré una mica com va això. Però veiem els casos concrets dient que, en definitiva, aquest cas que dius, bueno, el globus, la mediació, que és, no va com un coet, la mediació, però va pujant, va pujant, va pujant, es manté sòlida. I el cas que explico és un cas bastant clàssic, és a dir, d'aquestos n'hi ha molts, perquè és un cas on ens trobem un venedor i un comprador i els seus advocats, que és molt important el tema dels advocats. Els dos casos surten advocats. I la gestió dels advocats, entenguem bé la paraula gestió dels advocats, és a dir, com el mediador o el conciliador o el notari, en aquest cas, es comporta amb els advocats, és molt important. Els dos casos són molt exemplificatius sobre això. Aquí el venedor era una promotora, clienta del meu despatx, que és una dada rellevant, perquè això, evidentment, afecta el conflicte d'interessos, i una de les promotores importants d'Espanya. Avui em sembla que és la número 5 o la número 6. I el comprador era un paquistaní, un nouvingut. El cas és que aquest paquistaní va comprar un pis amb aquesta venedora i animat, fora de Barcelona, i animat per la situació i la seva idea de fer negoci, va comprar un local comercial. Al poc temps es devia donar compte, es va donar compte que no li interessava, per les raons que siguin. I el cas és que, pagades les arres, l'home no volia escripturar. La promotora va fer tota la promoció, va vendre pràcticament tots els pisos i ja estava liquidant la promoció i tenia aquí aquest tros. El cas és que jo estava acabant la meva formació com a mediador i portat d'aquest entusiasme juvenil propi de les coses que estàs fent entre mans, els vaig proposar, escolta, per què no? Perquè em va vindre a veure un d'aquestes fotos. Per què no feu una mediació? Perquè tot això venia d'un requeriment notarial que jo tenia que fer al senyor paquistaní perquè vingués a... Bueno, que si no el tirarien al jutjat.
portaven quasi 3 anys en discussió. I després d'aquest conflicte de 3 anys, la situació era la següent. La promotora deia que ho portava al jutjat, l'advocat de la promotora ja m'ho va dir el primer dia, diu, jo no crec en la mediació, això no ho arreglarem amb la mediació. L'advocat d'aquest senyor pakistaní em deia, bueno, podria ser, total, que jo me sento amb els dos advocats i li dic, mira, dic, jo crec que això es pot arreglar amb una mediació, dic, jo soc notari d'aquests senyors i també soc notari vostres perquè l'advocat el coneixia d'altres coses, jo porto molts anys voltant per aquí i per tant ja dic d'entrada que tinc un conflicte d'interessos si vosaltres no voleu, no van tindre cap inconvenient en que jo intervingués com a mediador. Així i tot jo els vaig dir, mira, tampoc he acabat la meva formació arreglada i buscarem un mediador, que ja ho era, dic, però jo estaré present a la mediació. Vaig fer una espècie de comediació. I vam comentar, dic, bueno, expliqueu-me bé de què anava el conflicte. El conflicte bàsicament era un tema d'arres. O sigui, s'havien quedat 19.000 euros, 19.000 euros la promotora, que clar, era la seva arma per aguantar el contracte i dir, escolta'm, tens que pagar l'altre i tens que quedar al local, perquè la promotora el que volia era vendre el local. Era la seva posició. Mentre que el senyor Pakistaní el que no volia era comprar el local i també volia recuperar les arres. Era la seva posició. Bé, vam anar al Col·legi de Notaris i ho havíem fet bastantes vegades. Jo crec que el tema del lloc de la mediació és molt important. La majoria de les negociacions que jo he fet són al Col·legi de Notaris. Ens situem a la planta de dalt, que és un lloc on hi ha bàsicament 4 zones, però n'utilitzem 3. Una zona central, per entendre's, que és on es fan les reunions conjuntes. Una zona a l'esquerra d'aquesta zona on es fica una de les parts. I una zona a la dreta, al costat d'una imatge d'un arcàngel, curiosament, on es fica una de les altres parts. Allí hi ha uns banys, sempre preparem alguna cosa perquè això s'allargui, perquè la idea que ens van induir al CIDR, aquests anglesos, és que les mediacions, si no passa res, es tenen que arreglar en una tarda. Jo, que soc un home obedient, li vaig dir, pues, en una tarda. Vaig agafar el mediador, que era un dels professors, dic, això ho hem de fer en una tarda. Bueno, el citem allí en una tarda. És molt important en la mediació, el tracte, no sé, coses que ara no comentaré, però anem ja una mica al gra de com es resol el tema. Es fa la sessió inicial i definitiva en 5 hores, s'acaba amb un acord, que s'instrumenta al cap de 10 dies amb una escriptura que porto aquí, la còpia que l'he recuperat de l'arxiu. La sessió inicial era molt important que compareixés la persona que tenia poders. Jo vaig dir que vingués el director general, és a dir, el màxim executiu d'aquesta empresa, per un tema d'un local comercial, que per a ell tampoc era molt, però també volia conèixer la mediació. Va vindre el senyor Pakistaní amb els seus advocats. Una vegada vistes les posicions i explorats, jo ja vaig veure que hi havia un cert enfadament, podríem dir inclús un cabreig, però no hi havia una animadversió. Aquest era un tema comercial. Per tant, podia anar amb el tema dels interessos. L'advocat de la promotora era refractari, al principi tenia una actitud més enquistada, etc. Però jo recordo un moment determinat li vaig dir, jo faig molt amb això amb els advocats, vinga, escolta, ajuda'm una mica. Penseu quina forma podem resoldre aquesta qüestió. Total, el tema es desencalla, i així ja anem cap al final, quan a una de les converses amb la part venedora resulta que té una sèrie de pàrquings per vendre. I si es proposa a l'altra part, escolta, per què no fem una cosa? Al local, que està en document privat, resolem el contracte, tu compres un pàrquing, la promotora es queda una quantitat de diners, no totes les arres, i tu, per tant, tens un pàrquing, una mica de diners, aquella va ser la solució. I la veritat és que al cap de 5 hores es va arreglar. Tant és així que després van firmar una escriptura de transacció que es va firmar el 27 de gener de l'any 2015. Això va ser abans de Nadal. I el document de transacció, ho llegeixo perquè, bueno, són aquestes coses que em fa gràcia, el que diu el document de transacció. Diu que el dia 28 de julio de 2012 la companyia tal, aquesta multinacional, firma un contrato privado en virtud del qual el senyor
aquest senyor Pakistanit, se comprometió a adquirir un local comercial número tal en esta urbanización. Que este señor no ha adquirido a fecha de hoy ni ha escriturado el local indicado y habiendo surgido discrepàncies entre les partes, que aquesta és una forma que als notaris ens agrada molt per dir el lío que hi ha hagut. Discrepàncies entre les partes, estas de mutu acuerdo, sometieron a la mediación de don fulano, que tuvo lugar el día 20 de enero de 2015 en el Colegio de Notarios de Barcelona, y como consecuencia de dicha mediación se llegó a un acuerdo en el cual esta compañía y el otro acuerdan esto. Tema solventat en 5 hores, i la veritat és que va ser una primera experiència positiva de la mediació. La segona és un cas bastant més diferent. Aquest era un cas que tenia una complexitat tècnica molt enorme. I on actua també un registrador. És a dir, aquí la qüestió, estaven els dos advocats que es veuen així, no estaven tan amistosos com aquests nois mirant la lluna, perquè tenien, era realment un conflicte d'advocats. Era un problema que s'havia enquistat. Era un problema que s'havia plantejat jurídicament malament. El tema era una persona difunta de nacionalitat alemana amb un testament complex, d'acord amb la legislació alemana. Aquesta persona tenia 3 fills, l'Stefan, el Marc i el Jos. L'Stefan estava aquí i el Marc i el Jos estaven fora. Llavors, l'Stefan, a més, era una persona amb una discapacitat, una persona amb una esquizofrènia, i això ens agafa després de la llei de setembre de l'any passat, del 2021, que per tant hem de comptar amb ell. A tot això, abans de la llei aquesta, s'havia fet una escriptura executant el testament, però no s'havia fet bé. No s'havia fet bé perquè, des del meu punt de vista, el notari, i és un bon notari, no va entendre el paper del marmesó que hi havia allí. Era un marmesó d'acord amb el dret alemà. I ell el que va fer és va adjudicar l'herència que bàsicament era un pis molt important, que després s'ha venut, perquè és una part de l'acord, per més de 600.000 euros, a una població propera a Barcelona. Aquest pis era una de les claus de l'acord, però el van adjudicar a tots els fills, però els altres no ho van firmar perquè estaven a Alemanya en paradero desconocido. L'escriptura encallada, un advocat li estava retraient a l'altre, escolta, és que això ho heu fet malament, i a mi em porten el tema, un dels advocats diu, escolta, aquí tenim un lío enorme. Jo em miro el tema i dic, aquí jo crec que hi ha una solució. Dic, una solució perquè el testament, el que volia la difunta era protegir el seu fill d'aquí. I bàsicament deia, escolta, nombro un marmesó, a més amb una marmesoria alemana continuada, que és però amb moltes facultats, molt similar al marmesó universal català. Dic, nombro un marmesó que, amb diferents possibilitats, hi havia una que vengués aquest pis i li comprés a l'Stefan un altre pis. Llavors jo em vaig veure el tema de mirar, la solució és complementar aquest document fent actuar el marmesó. Vaig trucar a la registradora, que es pot dir perquè és una registradora coneguda per a vosaltres, la d'Esplugues, la Maria José Sanz. I li vaig dir, mira, a més, a tota la problemàtica d'això tenim l'Stefan, que és un noi que té una esquizofrènia, però és un xicot, home, no, perfecte, hi ha de vindre, hi ha de firmar. Bueno, ella ho va entendre. Jo penso que aquí és molt important també aquesta relació que tenim sempre notaris i registradors. Ella va entendre la idea. Dic, mira, jo crec que el que hem de fer és, i aquesta va ser la reunió amb totes les parts. Vam sentar a l'Stefan, la seva advocadesa i el seu advocat, que era a la mà. A la marmesora, el seu advocat. Els vam sentar i els hi vaig comentar. Dic, mira, això és un encaje de bolillos. Dic, aquí heu d'aconseguir, al mateix moment, firmar el document, vendre aquest pis i al mateix moment comprar l'altre. Dic, no té que haver-hi un problema. Abans jo havia fet un petit speech sobre l'Stefan, explicant la voluntat del causant. O sigui, qui va arreglar aquest conflicte va ser la difunta. Dic, mira, aquesta senyora el que li preocupava era el seu fill. Jo llegia clàusules i és que aquest és el tema. Dic, i nosaltres com a professionals el que hem de fer, perquè primer era la mare i el coneixíem més que tothom, hem de donar compliment a aquest tema. Vosaltres no ho heu acabat de fer perquè això estava tècnicament mal fet, però ho he comentat amb la registradora, li sembla bé i aquesta és la solució.
Vista la solució, tots amb els seus clients allà davant van dir, estem d'acord, ho farem així. Des d'això fins que es va materialitzar l'acord van passar 6 mesos. I el problema va ser bàsicament un problema d'enteniment entre els advocats perquè el tema realment era complex. Perquè, clar, aquí tot això actuaven no solament la Marmesona, sinó 2 immobiliàries. Sembla que una de les immobiliàries estava relacionada amb un dels advocats, o almenys deia això un, de tal manera que vam tindre que implementar, aquest és el pis que es compra, vam tindre que implementar un sistema, després de la reunió inicial, de negociació. Jo vaig estar negociant amb els advocats i ells traslladaven aquesta negociació, un a la Marmesora i uns altres a l'Stephen, i un va ser fonamental, curiosament, el sistema d'execució dels acords i el sistema de comunicació. O sigui, per què vam estar 6 mesos? Perquè la comunicació no era fluida. Com es va arreglar aquest tema? Doncs es va arreglar dient, escolta, sisplau, a tots els emails en fiqueu còpia a mi. Els advocats es anaven creuant emails i jo, com a mediador, quan veia un email que marxava de puesto, els deia, no, no, escolta, estem marxant de puesto, tornem, o per què no es pot arreglar això, o els trucava per telèfon. Escolta, per... bueno, total, fa cosa d'uns mesos es va produir aquest, o sigui, el puzzle es va omplir amb la venda del pis i al final com ha quedat el tema? Doncs que ha quedat l'Stephen amb un pis magnífic molt a prop de Barcelona, venut l'altre pis amb uns compradors que van tindre molta paciència i que el van poder hipotecar tot això, perquè també el banc té que tindre la seguretat i aquesta li donava al notari, que li vigila el banc, escolti, tranquil, això ho ha parlat amb el registrador i això no hi ha cap problema. Per tant, llavors, el banc va donar la financiació i han sobrat uns diners que ara depositem en el segon moment a utilitat dels nois que estan a Alemanya, que és el fill, el jove aquest és un net. Els noms són ficticis. El Marc és un altre fill i el jove és un net. I ara els hi posarem a la seva disposició aquests diners. Bé, aquesta és una mediació atípica. Però jo diria que reflecteix molt bé el que jo entenc, el paper que sempre he viscut a casa meva de notari actiu. És a dir, i jo crec que això ho faig extensiu també als registradors. Aquí veig alguns que hem tingut temes, perquè tots hem tingut temes, no? És a dir, jo quan tinc un problema agafo el telèfon i truco a la Maria, com va ser l'última vegada que tinc un problema amb uns francesos també, te'n recordes? I escolta, això ho hem d'arreglar. És a dir, que la conciliació notarial moltes vegades significa aquest paper actiu i aquesta activitat, o sigui, el proposar solucions o el donar solucions, és una cosa que la diferència tècnicament i en purisme de la mediació. Per això jo penso, i ara ja estem acabant, que l'expertís del notari, de l'arquitecte, de la persona que coneix les comunitats de propietaris, de l'expert en mediació de business o comercial, home, és molt important, afegeix un plus. És a dir, no n'hi ha, a vegades no n'hi ha prou. És suficient, eh? És suficient ser un bon mediador per resoldre probablement tots els problemes. Però un expertís a vegades no va gens malament. I acabant i després d'aquests dos casos, jo us diria que les característiques de la conciliació, l'última diapositiva notarial, és que és un procés molt flexible. Solament requereix 2 documents. Un acte de requeriment al notari perquè actuï com a mediador i que jo la faig molt breu, que solventi el seu conflicte, a vegades fiquem quin és el conflicte, a vegades no, i després comences una actuació que tu pots o no fer diligències, si és el cas, fins a arribar a l'acord o al no acord. Si no hi ha acord, fas una diligència, i si hi ha acord, plasmes l'acord i aleshores executes l'acord. La confidencialitat ve garantida pel secret del protocol notarial. La imparcialitat, és a dir, no ser de cap part, és una cosa també que va amb el tarannà dels notaris. De fet, és molt il·lustratiu. El primer exemple que us he comentat, que jo tenia un clar conflicte d'interès amb la promotora i els 2 advocats van estar perfectament d'acord amb que actués. O sigui, el conflicte d'interès no vol dir que tu t'has d'inhibir. No, el que vol dir és que has de posar el conflicte d'interès
al damunt de la taula perquè les parts decideixin sobre aquest conflicte d'interès. Per exemple, amb arbitratge és molt freqüent. Recordo un arbitratge molt potent amb una companyia elèctrica on l'àrbitre em va comentar, era un àrbitre magnífic, eh? Em va comentar que havia tingut, feia 6 mesos, havia estat a Miami, Florida, prenent un cafè amb un dels advocats arrel d'un arbitratge que els havien encomanat i que solament va ser un cafè perquè després aquell arbitratge va anar per altres vericuetos, no? O sigui, ell va exposar, i jo recordo que jo era el ponent en aquest cas de l'arbitratge, ho vaig comentar, i les dues parts, hagut de compte que l'àrbitre era un advocat de l'Estat molt, molt ficat, dedicat a l'arbitratge, va dir, no hi ha cap problema, pot seguir com a àrbitre, no? Llavors, el conciliador jo penso que ha de ser proactiu, eh? Fins a quin punt la productivitat, això és un tema molt delicat. Jo diria que a més expertise ja pot ser més proactiu, però la productivitat és molt perillosa, perquè a l'hora de que tu suggereixes una solució, suggerir solament, pots perdre la parcialitat. De fet, el mediador ha de propiciar l'acord que surti d'ells precisament per no perdre la parcialitat, perquè algun d'aquests acords, clar, quan dones tu una solució, la solució mai és neutra, és una solució, sempre té alguna arista que pot anar cap a alguna banda. Per tant, la forma d'exercir la productivitat és molt subtil. És molt subtil. Evidentment, mai heu de fer això. Però heu pensat explorar aquesta via? Pensa't això que m'has comentat i afegeix aquest assumpte a veure com ho treus. És a dir, és una proactivitat intel·ligent. Quasi tots els conflictes poden ser conciliats. I una cosa molt important que jo crec que no hem de perdre mai de vista és que les parts tenen un poder absolut per pactar tot. És a dir, el principi d'autonomia de la voluntat a la mediació, a la conciliació i també a l'arbitratge significa que les parts són les ames del procediment. Per això encarcarà les coses resta protagonisme a les parts. I, per tant, una forma d'empoderament és començar dient, escolta, això ho farem com vosaltres veieu. Acabo amb una anècdota. Jo recordo, tinc bona relació, com és lògic, amb el degà del meu col·legi, i recordo que un dia va fer un comentari que, d'aquestes, imagino, múltiples projectes que es fan, diu, escolta, es vol rectificar algunes coses, en concret el tema de la conciliació, si vol establir un procediment. Mira, algunes coses s'haurien de canviar, perquè realment són 3 articles el que regula la conciliació notarial, eh? Dic, però no fiquis procediments. Dic, esperem que això funcioni, donem-li anys i si amb anys veiem que alguna cosa es pot regular, ja ho faria. Molt bé, doncs aquesta és la meva experiència com a notari, conciliador i mediador. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Antoni. Molt entenedor, molt pedagògic i sobretot les diferències entre mediació i conciliació. Jo crec que si algú tenia dubtes, ja els has aclarit totalment. Moltes gràcies. La següent ponent és Sílvia Borràs Gras, que és una professional del sector immobiliari. Es va col·legiar al Col·legi d'Administradors de Finques de Barcelona, Lleida, l'any 2000 i té una acreditada experiència com a administradora des de fa més de 20 anys. Es va incorporar a la Junta de Govern del Col·legi d'Administradors de Finques l'any 2005 i ha estat col·laborant amb els òrgans col·legiats del col·legi. Fa 15 anys va començar a col·laborar amb la revista Consell, que és una publicació especialitzada en el sector immobiliari de Catalunya, de la qual actualment és la directora des de l'any 2010. És emprenedora, es va formar en el camp de la mediació i es va incorporar com a mediadora l'any 2015 al CEMCAF. Moltes gràcies. La seva ponència, explico una miqueta, sí? La seva ponència bàsicament és sobre elements comuns de finques contigües, els acords veïnals. Tractarà sobre la importància de la mediació en un conflicte en el qual les dues comunitats de propietaris que estan implicats en el conflicte no només són finques contigües, sinó que a més comparteixen elements comuns. Per tant, els beneficis tant en la pròpia resolució de conflicte com en la relació veïnal de futur.
Moltes gràcies. Genial, moltes gràcies. A veure, primer de tot, agraïment des del Centre de Mediació del Col·legi d'Administradors que puguem estar avui aquí. Quan ens vau trucar, realment ens va resultar molt interessant. I a dia d'avui, a aquestes hores, puc dir que s'ha superat amb expectatives, bones expectatives, aquesta trobada. Moltes gràcies. Per una altra banda, en segon lloc, abans d'exposar el meu cas, m'agradaria explicar-vos que si he decidit precisament el que us posaré en coneixement, no és tant per la seva complexitat, estem en un ambient que les mediacions es poden complicar i molt, sinó perquè reflecteix molt bé els beneficis de la mediació en la resolució de conflictes veïnals, reparant les relacions personals, que són molt importants, i instaurant una bona conducta relacional entre les parts de futur, obrint nous canals de comunicació. Imprescindible i penso que bàsic. Dit això, us faig una pregunta. És la mediació un mètode alternatiu de resolució de conflictes en l'àmbit de conflictes veïnals? I jo, Sílvia, us dic sí, absolutament. Permeteu-me que en 10 minuts intentaré que us sumeu el sí, Sílvia, estem d'acord amb tu. Fet aquesta petita introducció, vale, anem al cas pràctic. Parts implicades en el conflicte. En aquest cas tenim dues comunitats de veïns diferents contigües. Persones participants a la mediació, en tenim 4 de cada comunitat, presidents i els seus respectius administradors. Persona que em reservo a demanar, a que vingui a mediació. Dic que reservo perquè jo penso que és una part important que nosaltres com a mediadors, en aquest cas vaig intentar mantenir l'equilibri que vinguessin 2 persones de cada comunitat. Em reservo la persona més afectada, que és una veïna de l'Àtic, de la comunitat A, qui és que demana la mediació, per un problema de filtracions. Anem al tema en qüestió. Em poso en contacte amb l'administradora de la comunitat que ha demanat fer la mediació, que té aquesta veïna que té les filtracions. M'explica que fa un any aquesta veïna es va posar en contacte dient que tenia inutilitzada una habitació i part del menjador per tema de que hi havia malmès el terrat comunitari i que efectivament, doncs, el comento, filtracions. Van atendre una reparació de forma puntual, pensant que formava part de la seva terrat comunitari. I al cap de 2 mesos d'haver acabat de reparar, la veïna va tornar a trucar dient que tenia noves filtracions. Van anar amb el tècnic i van veure que efectivament aquestes filtracions no venien de la seva part del terrat, sinó que de la part del terrat de la comunitat contínua. Aquí ja tenim en marxa el conflicte perquè resulta que aquest terrat comunitari eren de 2 comunitats diferents, però venia de l'altra part. Curiositats, feia més de 8 mesos que estaven intentant localitzar aquestes, trucades, enviament de correus. Inclús el darrer va ser un burofax notificant que si l'altra comunitat no posava problemes anirien al tema judicial. Determinació d'aquesta comunitat, si la mediació no funcionava, segur via judicial. Parlo amb l'administradora de la comunitat contigua, li explico els fets i com a curiositat, amb la informació que em dona aquest administrador, em diu que eren coneixedors, però no eren conscients de la gravetat de que podien anar a judici. Si més no, no han rebut cap correu electrònic. Sobte. I a més, entren en contradicció perquè m'explica que el darrer president li havia comunicat que ells no podien fer el respecte, que no volien gastar 1 euro perquè ells no eren els responsables. Clar, contradicció. Si no havien rebut res, com pot ser que l'antic president hagués pres una decisió? Curiós. Total, que no és fins que faig menció de que l'altra comunitat van anar per via judicial, que diuen, seiem a mediació. Exposat aquest cas, permeteu-me que faci l'incís de que petites qüestions que ha de tenir el mediador. Si més no, un no pot anar com qui veu una pel·lícula a veure com li sorprèn. Quan el mediador ha sentit el conflicte, ha de preveure diferents escenaris. Tenim la responsabilitat de cada una de les informacions que ens han donat per separat, tenir-la molt present per poder-la fer ús durant la mediació. Hem de comptar que hi ha molta gent que el nivell comunicatiu, l'habilitat comunicativa, no la té. I és la nostra funció que aflori tota la informació perquè les dues parts puguin prendre els acords més correctes. I, en definitiva,
Un timing. Un mediador, quan ha vist el conflicte, ha de determinar quantes sessions més o menys és possible resoldre aquell tema. En aquest cas, vaig valorar que amb dues sessions, el que no es resolgués amb dues sessions, difícilment es resoldria. Escoltant el senyor Bosch, em va dir una tarda per resoldre una mediació. Felicitats, jo encara no ho he aconseguit mai. Anem a la sessió informativa. I us haig de dir que les actituds són molt importants. Lògicament, la comunitat A anava expectant, tant el president com l'administradora expectant. La comunitat B, em trobo que va venir el president amb la seva dona i l'administrador. Estaven molt nerviosos. I, a més, la curiositat és que el president va venir amb la seva dona. És important que tots aquells elements que es puguin anar produint i que no tenim valorats, li preguntem a l'altra part què li sembla. O sigui, jo quan vaig veure que venia amb la seva dona, la president, doncs a l'altra part li vaig dir, vostès estan d'acord? Doncs possiblement sempre s'hi vindran de millor en gana, que no una cosa que ja d'inici ho hagin imposat. A més, va ser curiós perquè aquesta dona va resultar clau en el fet de la resolució del conflicte. Perquè el senyor president feia exactament 3 setmanes que ho era. Era un senyor molt gran, venia molt nerviós. I aquesta dona va aconseguir que el seu marit tingués una escolta activa, important i bàsic per la resolució del conflicte. Entrem a la primera sessió, pregunto quina de les dues parts vol començar, perquè sempre hem de recordar que ni una ni l'altra part és més o menys important el que ens han de dir. En aquest aspecte, cedeixen la paraula al president de la comunitat que ens va demanar la mediació. Comença a fer l'exposició, cares, òbviament, de no acabar d'entendre què els estava explicant aquell president, i va tenir l'habilitat, el senyor president, d'agafar un paper, un llapis, dibuixar tot el tema de l'aterrat comunitari, dibuixar per primera vegada el que hi havia ben mig una claraboia, un pati central, amb alguna cosa, visualment, l'altra part va començar a entendre que, efectivament, probablement, aquella filtració podia venir de la seva part. En tota mediació, sabeu tots que hi ha un moment àlgic. Quan es va disparar la mediació en aquest moment? Quan agafa el president de la comunitat, ve la paraula, i no se li acudeix una altra cosa que dir: nosaltres no teníem coneixement. Ui! Però si l'hem enviat 8.500 mails, l'altra part no en tenia. Habilitat, novament, del mediador. No desvirtuar el motiu de per què estem en aquella mediació. És a dir, l'important ara no era el què i el com, per què no s'havia rebut i qui tenia la culpa, si l'administrador o el president. Però aquell senyor que estava assegut allà, president de fa 3 setmanes, tenia raó, ell no tenia coneixement. Posem el comptador 0 i mirem com podeu resoldre aquest conflicte. Acabem aquesta sessió després d'una hora, perquè també soc partidària que la gent després d'una hora ja no hi ha capacitat d'entendre's, impossible. Vam aconseguir que el president digués, bueno, doncs nosaltres demanarem l'opinió del nostre tècnic. L'administrador va dir, jo la reunió extraordinària considero que en 3 setmanes la podríem fer. Ens reunim en 3 i 4 setmanes. Fins i tot es va acabar la sessió amb aquest acord, amb broma per part del president de la comunitat, ja, bueno, 3 o 4 setmanes. Si hem sigut capaços d'esperar 8 mesos, no vindrà ara d'una setmana de diferència. Cosa que era el preludi de que possiblement ja s'estaven entenent. Passem a la segona sessió. Us diria que aquesta segona sessió, més que una mediació, va ser una reunió extraordinària. Increïble. Van seure, van ser conscients la comunitat B que efectivament sí eren els culpables de la filtració. Inclús es van permetre el luxe de dir que el seu tècnic havia dit havia considerat que les feines que s'havien fet a la comunitat A eren deficitàries i una xapussa. Que si en definitiva volien a futur fer una cosa conjunta, doncs que la podrien fer més de definitiva. En aquest cas, us diria que a la sessió 2 vaig perdre el control de la mediació, però de forma voluntària. Ens trobàvem en una reunió que podia ser la de molts amics que es volen explicar moltes coses. Hi havia moltes converses paral·leles, no ens podíem sentir, però jo vaig permetre que durant uns minuts això passés, perquè ja estaven relaxats. Si més no, quan vaig reconduir la sessió, el que sí els vaig demanar que per separat ens diguessin a veure quines converses havien tingut, perquè era d'interès per tothom què s'estava parlant.
Els administradors entre si havien estat discutint el què i el com, de com seria a partir d'aquell moment la forma correcta de comunicació, el mail que utilitzarien, inclús els telèfons contactes més directes, perquè no tornés a passar el que fins ara havia sigut en part el motiu del conflicte. Els presidents va ser molt bo perquè, com van veure que a part del terrat comunitari tenien aquesta claraboia, tenien aquest pas central i tenien un baixant d'aigües pluvials que estaven molt malmesos, que possiblement era bo que entre les dues comunitats acordessin fer la reparació definitiva i conjunta. Finalment, si em permeteu, la dona, no oblidem del president, que va ser molt activa en aquesta mediació, i jo li vam posar la part romàntica a la mediació perquè, que bé, parlant, la gent s'entén. Finalment, podem entendre que vam arribar a un acord i les conclusions és que com un malentès que portava 8 mesos, es va poder resoldre en mediació en un mes i mig. La segona conclusió, com evitar que un tema senzill, gràcies a la mediació, no arribés a un tema judicial, sense oblidar que un tema judicial hi ha un desgast emocional i un cost econòmic important per les dues parts. I tercer, com la mediació els ha donat eines de comunicació a futur, i això és molt important, per tractar temes que són d'interès comú i mutu. En definitiva, si em permeteu, com la mediació fa possible que les relacions veïnals fossin, a partir d'aquell moment, més sòlides i plàcides. Dit això, us torno a preguntar, és la mediació un mètode alternatiu adient per a la solució de conflictes veïnal? I espero i desitjo que em digueu sí, Sílvia, ho és. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Sílvia. Ens has convençut a tots, eh? Sí? Sí? Tots segons. Bueno, com heu vist, hem parlat de l'àmbit urbanístic, com a arquitecte, hem parlat de la mediació en l'àmbit notarial, també amb supòsits molt relacionats amb l'àmbit, amb els notaris. Hem parlat d'administradors de finques, evidentment, falta el col·lectiu de l'advocacia. I aquí tenim el representant, Juan Antonio Ruiz, que us explico breument, intentaré el seu currículum, és advocat i mediador. És soci de Quatre Cases González Pereira, a l'àrea en concret de resolució de conflictes, i és professor associat de la Universitat Pompeu Fabra. Bueno, té una consolidada experiència en litigis nacionals i internacionals, en responsabilitat civil contractual i extracontractual, en assegurances. És màster acadèmic en dret de l'empresa de la Universitat Pompeu Fabra, l'any 1998. És ponent habitual en cursos de postgrau, seminaris nacionals i internacionals. Ha participat com a autor i coautor més de 45 publicacions. És membre de l'European Advisory Board de l'Institute for Conflict Prevention and Resolution. És president del comitè de Global Pound Conference a Barcelona el 2017. Membre de GEMME, de GERS, que és un centre de solució de conflictes. És formador en cursos de mediació impartits en diverses institucions nacionals i internacionals. Ha treballat al bufet d'advocats Paul Weiss, Rifkin, Wharton and Garrison, si no ho he dit bé, em corregeixes, de New York, l'any 2006-2007, i ha fet diverses estades a diverses universitats, com la Universitat de Califòrnia, Berkeley, School of Law, i la Universitat d'Elite Study di Trento. Moltíssimes gràcies, gràcies Antoni. Bueno, presento la teva ponència, sí, que és sobre la mediació mercantil com a eina per convertir un conflicte empresarial en una oportunitat de negoci. I ens explicarà com les empreses, tot i seguint tenint conflictes, hem d'intentar canviar la forma tradicional de resoldre's. És evident que cal fer servir la mediació per convertir el conflicte en una oportunitat de negoci. Moltíssimes gràcies. No, gràcies a tu, Bert, i gràcies al col·legi. L'avantatge de parlar l'últim, sol haver-hi dos. Una és que ets amb alguna excepció, el més jove de tots els que estan a la taula. I la segona, que les coses importants ja s'han dit. I és veritat que al llarg del matí, doncs amb la ponència del José Ramón Martí i dels meus companys que m'han presentat aquí, ja s'han dit les coses importants. Em fa especial il·lusió perquè de la meva promoció de la carrera de dret, dos dels professors que més van marcar tota la promoció van ser dos professors associats. Un era registrador, que era José Manuel García García, i un altre era un notari, que era Juan José López Burriol. I
tots dos van saber transmetre amb les seves especialitats que el dret al final no deixa de ser una conseqüència de la vida i que el dret sempre va darrere de la vida. Les coses passen i després tractem de regular o adaptar-nos d'alguna manera normativament a què és el que s'ha fet. I la mediació és un clar exemple d'això. El fet de que la mediació mercantil o empresarial s'estiguin fent des de fa molts anys, doncs totes aquestes ponències, tot aquest empenta per voler desenvolupar la mediació, és una cosa, jo em vaig formar en mediació el 2002 a Califòrnia, i quan vaig arribar aquí el 2003 van començar a fer-la. Però portem 20 anys promovent la mediació i no acaba de ser el mètode més utilitzat o més fet a la resolució de disputes, com a mínim comercials o empresarials, que són a les que jo em dedico. Si la culpa és dels advocats o no, doncs aquí se'ns ha donat bastant responsabilitat en tot això i la comparteixo i ho tinc publicat. Hi ha un manual que vam publicar fa 2 anys a ESADE de gestió de conflictes i per escrit hem dit que efectivament la principal causa de que la mediació no acabi de ser el mètode més usat és dels advocats. I això es va ratificar, s'ha esmentat bé, de la Global Pound Conference que es va fer el 2017, que algú, doncs, potser ho recordeu, es van fer enquestes a tots els països que formaven part d'aquesta conferència, van ser encastats més de 2.000 persones, operadors jurídics, econòmics, i la pregunta dels 4 bolets que es feien 20 preguntes, la pregunta que més consens va generar a nivell mundial era quins són els responsables de que la mediació no acabi de ser el mètode més utilitzat. I la resposta a aquesta pregunta eren els advocats externs. Per tant, tota la comunitat jurídica té la percepció de que efectivament l'advocacia no està fent o no està posant tot el que caldria per que la mediació pues, acabi de ser el mètode més utilitzat. Al marge, insisteixo, de tots els esforços que s'estan fent per col·legis d'advocats, per càmeres de comerç, perquè s'està donant a conèixer. S'ha dit també per part, sobretot de José Ramón, que ens hem convertit en gestors de conflictes. Un client no ve al despatx o no ve a buscar assessorament perquè li posin un plet. I això ha canviat. Hi ha 3 preguntes que els que practiqueu dret un client sempre ens fa quan arriba al despatx. Quan em costarà? Quant temps trigarem en resoldre això? I guanyaré o perdré? A cap de les 3 preguntes els hi podem respondre. Pots mig pactar els honoraris, teus, el procurador, el pèrit, el temps que la gent ha de dedicar per preparar el cas i donar-te recolzament i suport per defensar-lo, però no pots dir una xifra. No pots dir el temps. Escolta, si entrem en un arbitratge, en un procés judicial, no sabem el jutjat que ens tocarà, suspensions, ni idea. I sobretot, si guanyaràs o perdràs, això és l'article número 1 de la llei d'enjuiciament civil, hauria de ser la imprevisibilitat dels òrgans judicials, perquè no sabem mai com sortim d'un procés judicial. Quan el nostre interlocutor era un advocat intern que parla el nostre idioma, el legalès, doncs entén perfectament que això passa. Però quan el nostre interlocutor és un enginyer, és un economista, ho veu amb els seus ulls, ho percep d'una manera totalment diferent. I ens diu, m'estàs dient que posi diners, que són els teus honoraris, el de procurador, a qui toqui, que jo ho veig com una inversió, sense saber quan obtindré un retorn, perquè no m'estàs donant un marge temporal de quan recuperaré això, i sobretot sense saber si recuperaré res. Perquè si et donen la raó, quan toqui, doncs, igual recupero alguna cosa, i si no et donen la raó, ho hauré perdut tot. Per tant, jo aquest joc no jugo. Inventeu-vos un mètode que ens ajudi a resoldre una disputa d'una manera ràpida, eficaç i on controlem el resultat. I així és com sorgeix la mediació al món anglosaxó i així és com ho veuen els advocats anglosaxons i implementen com una eina addicional, és una eina més a l'abast d'un advocat per oferir als seus clients un mètode de resolució de disputes que sigui eficaç, que sigui ràpid i sobretot que no es vegi, i jo crec que aquest és el gran hàndicap que estem tenint a cultures europees, com una pèrdua dels ingressos, dels honoraris que pot cobrar un advocat. I s'ha esmentat aquí a la qüestió aquesta, de dir, bueno, no podem, o potser no es pot facturar el mateix a un client
per portar-li un plet amb una audiència prèvia, la demanda, contestació, audiència prèvia, vista, recursos, durant 2 anys i mig, que una mediació que, efectivament, com ha dit l'Antoni, les mediacions empresarials o mercantils es resolen, i ara unes que triguen 5 hores i altres que triguen 20, però en un dia, dos, no estem 2 mesos fent mediacions. Les mediacions empresarials o mercantils a les que estic habituat, seus a les 9:30 del matí i fins que acabes. I si acabes bé, i si no acabes, doncs s'estén la mediació i cadascú fa el que hagi de fer. Però no estem perllongant sessions i sessions durant 2-3 mesos, perquè se centra molt, es focalitza molt en resoldre amb la metodologia que es ve aplicant com es resol això. Mediacions es venien fent, i ara està molt en boga, doncs, la llei d'eficiència processal, la llei del 2012, que ara farà 10 anys. Bueno, al final estem en l'àmbit del dret privat on prima l'autonomia de la voluntat. I l'autonomia de la voluntat, al final, el que fa és un encàrrec a un tercer perquè t'ajudi a resoldre la teva disputa. Com ho facis o com ho deixis de fer és resposta a l'encàrrec que t'estan fent les parts. Per tant, la professió, ens agradi o no ens agradi, posem totes les els entrebancs que vulguem o no, però o ens adaptem i canviem aquest nou mètode, nou aquí, però que ja porta molta trajectòria abans, per resoldre disputes, o és que senzillament els clients no vindran a buscar l'advocat per resoldre una disputa. Buscaran un tercer que els doni el que necessiten i ja vindran a l'advocat pel marge que necessitin si necessàriament han d'anar a un jutjat. Però això ho evitaran, perquè al final tothom sap també la càrrega que hi ha al procediment judicial. I això és precisament el que va passar al cas que us vull posar avui, molt curt i molt breu, d'un conflicte amb un contracte de distribució. El fabricant, doncs que té un distribuïdor exclusiu que és el que fa les compres i distribueix el producte, ve a dir, no sé què està passant amb aquest distribuïdor perquè ha reduït molt el volum de compres de producte que em feia. Per tant, jo ja no estic interessat en seguir amb aquest distribuïdor. Vull resoldre-li el contracte. Porto amb ell 17 anys, sempre han funcionat molt bé, però des de fa 1 any i mig, escolta, les vendes van baixant. No hi ha res al mercat que m'indiqui que hagin de baixar, no hi ha un producte competidor que sigui millor, els preus són els que són, no entenc, però vull resoldre el contracte. Bueno, al final, la resolució, la tradicional apreciació d'això és envies una carta, resols, et posaran una demanda, demanaran una indemnització per clientela, per danys i perjudicis, per manca de previst, si no s'hi ha resultat previst, i al final el jutge decidirà si té dret o no té dret aquesta indemnització. El jutge li serà més o menys igual qui té raó en el fons. Al final dirà, si es compleixen els requisits, has generat clientela, trauràs profit de clientela, et donaré indemnització cap a mi, i si no ho has tret, doncs, però no reconstruirà una relació que durant 17 anys havia estat molt profitosa. Al final, hi ha una pregunta que normalment no fem, i és per què. És com si tinguéssim por a fer aquesta pregunta. Però dius, per què han baixat les vendes? No ho sé. El fet és que han baixat. Tens alguna raó, algun motiu per saber-ho? Escolta, preguntem-li. Abans d'enviar una carta, resoldre una relació de més de 18 anys, anem a saber què ha passat. No tinguem por a fer aquesta pregunta. Bueno, tan senzill com que seu amb aquest senyor, li diu, han baixat les vendes, estic pensant en resoldre el contracte, però abans de fer-ho vull saber què ha passat. L'altre, no t'ho vull dir, no és veritat que hagin baixat, no volia transmetre això. Amb el marc de la mediació que es va fer i en la confidencialitat que ens permet tota aquesta metodologia, la raó va ser molt senzilla. Diu, la força de vendes que jo tenia per aquest territori en concret, la volia expandir, la vaig enviar a un altre territori per implantar-me allà i la gent que tinc ara aquí és gent novel que està aprenent, que no coneix els clients, està fent això i no està aconseguint el volum de vendes que jo tenia abans. Però perquè els bons els he enviat a formar gent en un altre lloc. Quan això va sortir, el fabricant va dir, carai, jo estic interessat en que el meu producte vagi a aquest nou territori, a aquesta nova zona que tu estàs desenvolupant. Si això m'ho haguessis dit, tanquem un contracte i et dono també l'exclusiva perquè vagis a vendre allà. Aquesta informació no va sortir fins que vam arribar a la mediació. El punt d'acord, igual que el cas que explicaves tu al primer d'ells, no va arribar per si la indemnització de clientela havia de ser de 100 o de 150. Va arribar per un punt de contacte, un interès comú, totalment al marge de la discussió que els havia portat allà. Era, tinc un mercat nou on jo m'estic implantant i on jo tinc interès en que els meus productes també arribin. Per tant, al final, què ens permet aquesta metodologia? Com ho veu un client, un empresari, en l'àmbit mercantil? Com una oportunitat, i així és com
els advocats, ho hem de vendre, entre cometes, als nostres companys i als nostres clients com una oportunitat per generar una opció de negoci. Per resoldre la disputa ja tenim els tribunals judicials o arbitrals en el moment que tot. I ara anem a centrar-nos en una visió molt més comercial, per descomptat, que hem de tenir quan analitzem doncs, tot el que dèiem del BATNA, a la posició, si jo tinc una posició jurídica molt forta perquè l'acció ha prescrit o perquè hi ha un incompliment essencial del contracte que és molt senzill d'acreditar, ho faré servir en la meva posició negociadora. No li puc demanar al mediador que digui no digui vostè que l'acció està prescrita o digui vostè que l'incompliment és essencial, perquè no és la seva feina. I això, quan ho planteges com a mediador als advocats de les parts, els dius, no convertiu la mediació en un pas previ amb una resolució judicial o arbitral, perquè jo no decidiré en dret qui dels dos té raó. Oblideu-vos de moment de discutir això a la taula de mediació i centrem-nos en opcions comercials, punts de contacte, solucions que siguin mútuament beneficioses per tots dos. Que en el món de l'empresa, molts menys passionals, si voleu, que el món de família, on hi ha persones físiques directament implicades, és molt més senzill de trobar. Costa, però és més senzill de trobar d'arribar a punts de contacte i més amb companyies que porten temps treballant plegades i fent negocis plegades. En aquest canvi de cultura que deia el Pere, o aquest canvi de mentalitat, és un canvi que es donarà. Ens agradi o no ens agradi, els clients ho canviaran. I com a professió, si no ho canviem, ens deixaran al marge. És tan senzill com això. Sé que volíeu temps pel debat, ens hem passat molt. Disculpeu i gràcies. No? Moltes gràcies i, a més, us felicito perquè realment, Juan Antonio, reconduir el conflicte i que reverteixi en una fórmula tan constructiva realment és ser molt creatiu i innovador. I això ho teniu també els que sou mediadors, no? Que heu d'innovar i heu de buscar altres fórmules, com abans també deies tu, Pere, que havies de plantejar qüestions que les parts no s'havien plantejat. A vegades has de ser innovador. Bé, ja hem acabat les ponències. Ara sobre el torn de preguntes. No sé si teniu preguntes entre el públic i, si no, també de forma telemàtica es poden formular a qualsevol dels ponents o bé a tots ells. Sí? Hola, moltes gràcies. Bueno, jo tinc una pregunta per tots, especialment per l'Antoni i per en Juan. Jo no soc mediadora, però sí soc àrbitre. I a més trobem un conflicte societari on hi havia un component emocional molt fort entre les parts, però també en els advocats. Llavors, la tensió entre els advocats era absolutament insalvable. No s'entenien i, a més, va dificultar moltíssim l'arbitratge. Jo no sé si vosaltres teniu alguna tècnica per quan us trobeu en aquesta situació o com actueu o com heu actuat quan us ho heu trobat. Bueno, jo puc explicar una experiència que abans, una mica amb l'Anna Llanza, hem comentat i que ella recordarà perquè va ser una mediació que vam fer plegats. Una mediació molt... Érem dos advocats i el tema tenia un conflicte emocional molt potent, molt potent. O sigui, tant és així que no vam fer sessió inicial, és a dir, trencant totes les normes, perquè jo crec que això és la mediació. No es van veure amb tota l'estona les dues parts. Va haver un moment que estàvem ja amb tota negociació, també ho vam fer-ho aquesta, jo que va ser 6 hores, una marató tremenda, o sigui, sí, jo crec que vaig anar a dormir, ja no tenia adrenalina en el cos, el vaig gastar tot en aquell moment. I va haver un moment que jo deia, això ho hem d'arreglar, perquè si no, aquests dos és que es mataran. I vaig agafar els advocats, si te'n recordes, Anna, a la sala del mig, i els vaig dir, escolta, jo crec que podem arribar a un acord. Estem molt a prop d'un acord. Però ara no depèn de mi. Depèn de vosaltres. Sisplau, ajudeu-me. Ajudeu-nos. I els advocats van agafar i van convèncer els seus clients d'arribar a un acord. És a dir, però clar, això requereix una mica la creació de l'atmosfera de la mediació. Estàvem cansats, portàvem més de 4 hores. Havíem resolt 2 o 3 problemes importants, però quedava el punt final, que era la fixació d'un preu d'acord. I estàvem
O sigui, a vegades és que són això de una mica amunt, una mica avall, no? I jo ja no podia, perquè una de les parts era indestructible i l'altra era... O sigui, ho tenia molt, molt raonat. O sigui, una era molt racional i l'altra era molt posicional. Vaig agafar els advocats i vaig dir, escolta, ajudeu-me. I, efectivament, aquella mediació, qui la va arreglar va ser els advocats. I a vegades, és a dir, perquè la mediació és un tema... El mediador ha de ser, sobretot, humà. I els teus sentiments també és important. I jo crec que els hi van ficar de relleu una cosa que jo sentia, dic, escolta, jo no puc més. Estava cansat, eh? Dic, no puc més. O sigui, que el mediador no... O sigui, també és un ser humà. I també, diríem, necessita ajuda a ell dels altres. No és al revés, també. O sigui, en aquell cas, a mi em va sortir de forma espontània. I es va arreglar. O sigui, que a vegades el consell és apoyar-se amb els professionals. Però els professionals, no, els advocats... És que tenim molt bons advocats i a més, i també són ser humans. Ells veien la injustícia de la situació. Ho van arreglar. Per afegir, simplement. Normalment a una mediació arribes després d'una negociació frustrada. Les parts per si mateixes, els advocats han mirat de negociar, no han arribat a un acord i els hi queda el recurs, posar un tercer que els ajudi. I és veritat que a vegades aquestes posicions entre els advocats que no s'han entès arriben molt enconades. I aquí, com a mediador, tens la feina de mediar el conflicte dels clients i la feina de mediar el conflicte dels advocats. I ho arregles parlant amb ells. Al final, si són realment professionals, tu estàs prestant un servei al teu client. No estàs allà per defensar el bo que tu ets o els galons que tens, sinó per prestar-li un servei al teu client. I aquesta és la idea al final que has d'arribar, que has d'acabar transmetent als advocats amb molta mà esquerra i amb molta conversa amb ells. Però detectant què ha passat, i dir, bueno, al final del dia el que esteu aquí és esteu cobrant per prestar un servei, no perquè sou dos gallitos que esteu aquí veient qui dels dos té dret. Però això passa bastant sovint perquè quan arribes ja vens d'haver-te intercanviat burofaxos o d'haver sortit d'una taula de negociació sense acord. I una segona tècnica que et comento és que, molt breument, en sessions conjuntes i individuals, pots fer una sessió amb els advocats conjuntament i al mig de la sessió amb els advocats, dir, un segon, Fulanito, tens inconvenient que parlem tu i jo? Sense dir el motiu i vigilant moltíssim la confidencialitat, perquè l'altra part pot pensar el que sigui. Llavors, si el treus fora, li pots dir, escolta, mira de portar una solució més constructiva, passa alguna cosa, tens algun problema, estàs cansat, vols que parem una mica... O sigui, no afrontar el problema directament, sinó mirar-lo de desbloquejar sentimentalment. O sigui, és una segona tècnica que a mi m'ha funcionat bé. Penseu altres preguntes i dubtes que tingueu. Jo us volia fer una pregunta a tots, si em contesteu el que penseu, el vostre parer. Amb tots els beneficis i avantatges que tots coneixem que té la mediació, com abans deia Juan Antonio, què està fallant? Per què no funciona? I és més, preguntaria, què hem de fer per potenciar la cultura del pacte, la cultura del diàleg, la cultura de la mediació, en definitiva? Hem de començar des de l'escola. Hem de començar des del parvulari, o inclús abans. És un problema cultural en el qual jo crec que en aquest país tenim molt poca experiència. No ha sigut la nostra cultura. Hi ha altres cultures en què el pacte ja està implementat, en la nostra no. Per tant, haurem de ser molt proactius i esperar un parell de generacions. És com ho veig, eh? Costarà molt. Però s'ha de treballar. S'ha de treballar des de l'inici. Jo volia interpel·lar una mica el que ha dit dues vegades l'Antonio. Som molt amics, però no estem d'acord en algunes coses. Jo s'acostuma a passar. No he fet cap mediació en la que he aconseguit un acord per agotamiento. Però, sí. No és la meva tècnica. Sí. I bueno, aquí està l'Anna Fabregat, que treballa amb mi. He fet moltes mediacions juntes, ho tenim molt clar. La gent s'ha de sentir còmoda, s'ha de lliurar. I tenim l'acostum, jo tinc l'acostum, de quan faig una mediació, retribuir amb sucre l'activitat cerebral de les persones que integren la taula.
això, si tu vols que el teu cavall, que en fas carreres, ja està cansat, dona-li sucre i saltarà a l'altre obstacle. Doncs jo faig això i em funciona molt bé. Quan la gent està agotada, el que li faig és un break, anem a un cafè, un cacaolat, cada un el que vulgui. Potser exagerat una mica la nota. Una mica distendits i seguim. Però per esgotament, jo la veritat és que no em veig capaç de convèncer ningú. No, potser és el meu tarannà. No, però és que ho has explicat d'una manera que es podia interpretar. Jo començo a les 9 del matí i a les 9 de la nit encara estic allà morts de gana. Home, no és el sistema. No és el sistema. Sobre la cultura de la mediació, la cultura del pacte. Mira, et ficaré un exemple. És a dir, jo crec que el tema va amb la línia de la paciència. Però, és a dir, com impregna una societat una idea? I us ficaré un exemple, que és simpàtic i que tots estem aquí, que és la idea de la corbata. Jo aquest estiu m'he ficat pocs dies corbata. Jo sóc un enamorat de la corbata, ja dic d'entrada. Però no hi ha dubte que hi ha un moviment que fa treure les corbates i cada vegada se'n veuen menys. Això és un fet. Aquest moviment va començar la primera vegada que tinc notícia del tema de la corbata. No és amb tu, que no n'has portat mai, perquè els arquitectes aneu sempre més així. Sí, sí que n'he portat, en tinc moltes. Ah, sí? Vale, vale. Pues sí que n'he portat. En una altra vida n'he portat. Un empresari que fa uns 10 anys em va dir: i com vostè porta corbata? Jo en aquell moment vaig pensar, dic, aquest que diu, no? És a dir, hem de donar temps. Quan molts veiem que altres no porten corbata i converses i tal, i no sé què, i tal, vas valorant els pros i els contres i tal, arriba un dia i dius, bueno, no em fico corbata, i veus que no tiren tomàquets ni res, I torno a dir, jo, demà potser me la ficaré, no? Però jo crec que passa una mica així. La societat ha de veure que això és una forma vàlida i bona, i és la societat. I com arribar a la societat? Ah, qui ho sap? O sigui, com, jo diria, dius, com hem de fer-ho? Qui ho sap? Però a mi em dóna la impressió, algunes vegades que m'han comentat, com ho faries tu? Doncs dic, mira, a veure, per què els de la Henkel, per dir un exemple, d'una marca, o els de la Sony o els de la Seat, venen més cotxes que altres no els venen? Doncs tenen els seus mecanismes de màrqueting i de publicitat, no? O sigui, també no hi ha dubte que això s'ha d'ensenyar. S'ha d'ensenyar a la gent i s'ha de fer una pedagogia no solament a la universitat, sinó d'una manera intel·ligent que això arribi, arribi als autèntics prescriptors de la mediació, que són els particulars. Juan Antonio va dir, escolta, un advocat, efectivament, pot tindre uns recels, per les raons que siguin. Però si un particular li ha dit un altre particular, li ha dit una altra persona, escolta, això funciona molt bé, ho vam arreglar en 5 hores, vam quedar una mica cansats, però aquell senyor ens va donar una mica de sucre i vam seguir tirant. I escolta, ho vam arreglar. Clar, dius tu, perfecte, no? Jo penso que aquest moment no hem trobat la clau de volta, no hem trobat l'eina que ens permeti arribar aquí. Però arribarà. A veure, si m'ho preguntava, òbviament estic totalment d'acord. Jo penso que les principals són el tema cultural i hem de fer gasto. Hem de fer gasto per publicitar la mediació i això és cosa de tots. És cosa de tots els centres i anar de forma conjunta. Si més no, òbviament jo crec que són les dues principals, però sí que veig una gran diferència. Jo crec que el problema som la nostra generació. La generació d'ara, de veritat, que tenen una mentalitat més mediadora i conciliadora que no pas nosaltres. Nosaltres som el problema. Aquesta és la meva opinió i aquesta és la feina que hem de fer entre tots. Perquè per començar, si em permeteu, jo sé que ja des de les escoles s'està impartint el tema de la mediació. O sigui, el tema del conflicte entre els nens ja s'està canviant. És un tema que ja ells creixeran amb la normalitat de que mediar, conciliar, ja sigui el sistema alternatiu que més els hi estigui més adient, vull dir, ho tindran superapamat. Sí, no, bàsicament, el tema cultural, clarament, si ens en recordem de quan érem petits i discutíem amb algú, no sé, ja amb aquella persona resolta, disculpa, venia el teu pare o venia el teu professor o venia qui fos i posava una mica de pau allà. Estem acostumats a una cultura que estem acostumats a que algú ens digui què hem de fer. No busquem nosaltres solucions, sinó que és molt més còmode doncs estar allà i t'agradi o no t'agradi, però no ens agrada afrontar conflictes. A la carrera doncs, tampoc hi havia aquesta assignatura. Ens ensenyaven a processar l'1 o 2, a posar una demanda, a contestar-la, però no t'ensenyaven a seure amb el company i dir anem a pensar tots dos a veure com podem trobar una sortida d'això que ens beneficiï mútuament als nostres clients. S'ha de fer aquest canvi. El 2010, quan vam fer dintre del projecte del llibre blanc de la mediació de Catalunya
Vam fer 5 recomanacions, fins tot abans de la llei del 2012, va ser el 2010. De les 5 recomanacions que tinc aquí, s'han fet gairebé totes. Es va facultar els jutges perquè puguin derivar assumptes a mediació. De moment, a sessió informativa, ara veurem si el projecte estableix en el requisit de possibilitat. Dotar l'acord de mediació d'un valor superior. Pues, també s'està mitjançant els reconeixements notarials o les homologacions, pues, que sigui un títol executiu, perquè si no homologues pues, no és més que un acord entre particulars. Establir mides per garantir la confidencialitat del procés. Això s'ha fet. Adoptar mesures per promoure i donar a conèixer les característiques i avantatges de la mediació com a mecanisme d'ADR entre els professionals del dret i altres assessors del món empresarial. O sigui, directament al client, que és el que deia el Toni. I últim, promoure serveis de mediació especialitzats en conflictes empresarials. Potenciar una formació pràctica en habilitats mediadores pels conflictes empresarials. Al final, un mediador, home, tens unes habilitats, però no té res a veure una mediació de família amb una mediació empresarial. I una de les crítiques que jo em trobo en la meva pràctica quan faig d'advocat de part en una mediació és que hi ha bastants mediadors que volen mimetitzar el procés de família amb un conflicte empresarial i no té res a veure. I aquestes propostes de dir fem una sessió informativa avui amb una part i dintre de 3 dies una sessió informativa amb una altra i dintre de 2 setmanes ens tornem a veure. No, en una empresa no funciona així. No pots tenir un client marejat anant a la seu doncs, 4 o 5 vegades quan ho pots enllestir, doncs, com deia el Toni, en un matí o en una tarda o en un dia i mig seguit. No? Bueno, és que si em permets, vosaltres no toqueu tant la part emocional com en el nostre àmbit. La part emocional és molt intensa. Sí. O sigui, a una persona, nosaltres, al nostre àmbit, no li podem demanar en una tarda que arribin a un possible acord que realment beneficiï a futur i molt. Perquè és que aquesta és la gran diferència que hi ha, suposo, cada un dels àmbits que es toquen. Efectivament. Si hem d'anar cap al canvi de cultura, és necessari fer molta difusió, molta pedagogia. I potser sí que és qüestió d'una o dues generacions. Jo espero que en aquesta alguna cosa puguem fer. Bé, per anar acabant, perquè és veritat que anem molt justos de temps, hi ha una pregunta que ens han formulat per Zoom, Guillermo Sánchez, i em sembla que l'ha adreçat a tu, Pere. En concret, ens pregunta, jo crec que és de l'àmbit urbanístic, perquè no ens situa, però sí que ens diu si el mediador ha de ser arquitecte necessàriament. Imagino que ha de ser en aquest àmbit que ho formula. Jo crec que l'Antoni ho ha explicat molt bé. És en un tema, en temes molt específics, siguin d'urbanisme, siguin registrals, el fet que el mediador sàpiga de què va i sigui un especialista i tingui l'expertís és un plus. És un plus. No és imprescindible? No. Però és molt convenient. Sí, esteu d'acord. Totalment d'acord. Pues moltes gràcies. Jo crec que això deriva en que tots els mecanismes de designació de mediadors haurien de ser estructurats com una base de dades amb molta informació per saber quin és el perfil. Jo tinc de renunciar a algunes, perquè hi ha coses en les quals jo no em sento expert i potser no sóc el mediador adequat, i en els altres que sí, no? I viceversa. S'ha de gestionar molt bé la base de dades per nomenar el mediador o mediadores més adients. No? I sí que una altra cosa que vull dir és que de tot això que hem parlat ara, de la cultura de la mediació, les administracions públiques en teniu una part molt important a fer de divulgació. Aquestes coses que estem aquí, a mi m'agradaria saber quantes de les persones que estan aquí no són mediadors. Perquè resulta que no hi ha ningú que no sigui mediador. Hem de fer altres coses perquè vingui la gent a conèixer el que és la mediació, la gent que no ho coneix. Sí, sí, tens tota la raó. I a part, no només els que estem aquí, hi ha molta gent que està connectada telemàticament. Perquè també són mediadors. Pot ser que sí, una gran majoria, és veritat. En aquests no cal convèncer-los. Claro, ja estan convençuts. És necessari la resta. Bueno, sí, sí. Anirem fent accions i actuacions, almenys per la part de l'administració, la part que ens toca, per difondre aquesta mediació. Moltes gràcies a tots, de veritat. Ha sigut bueno, molt enriquidor tot plegat i per tota la resta un gran aprenentatge, encara que alguns ja siguin mediadors, però sempre s'aprèn d'altres àmbits. No? Bé, ara ja que és el moment de la cloenda, donarem pas al director general de Dret, Entitats Jurídiques i Mediacions, Joan Ramon Casals, per a la cloenda, junt amb Maria García Valdecasas, que és la directora del Servei de Mediació i Conciliació dels Registradors de Catalunya. Moltes gràcies a tots. Seré ràpid i breu.
perquè realment la jornada ha sigut molt profitosa i, per tant, sobretot el que faré serà agraïments. El primer de tots el que he de fer és anar al Col·legi de Registradors i Registradores de Catalunya per diguéssim, ens ha ajudat a organitzar aquest acte, haver fet la proposta justament i per haver impulsat, per tant, un acte que jo crec que ha sigut molt enriquidor d'aprendre sobre mediació, sobre conciliació i tots els ADRs en general. Primer, per tant, amb el seu president, el senyor García Hinojosa, doncs, gràcies de nou per tot el que sempre podem fer conjuntament. També especialment al José Ramón Martín, que realment has fet una ponència magistral, que jo crec que ja t'ho hem dit. Realment tots hem après moltíssim i, per tant, s'ha d'agrair molt tot l'esforç que fas perquè es conegui la mediació i la conciliació en el teu món professional, però especialment a tot el món. A la Maria García Valdecasas, que ara farà la col·lenda amb mi, jo crec que l'hem d'agrair molt el que avui estiguem aquí, perquè i el per què hi som. Nosaltres, com a director general de mediació, tenim relació amb molts col·legis i amb el Col·legi de Registradors tenim per moltes raons. I amb la reunió que vam fer amb ells de treball, doncs la Maria García Valdecasas ens explica això de la conciliació registral, que jo personalment no ho coneixia. Jo vaig veure que era una eina molt important i realment molt útil que s'havia de donar a conèixer. I a partir d'aquí vam fer una cosa encara més important amb tota la gent del centre de mediació i amb la voluntat també del Col·legi de Registradors i Registradores, que en el fons el que hem de fer és el que hem fet aquí a la taula final. Conèixer les potencialitats de tots els professionals que poden fer mediació i conciliació i ser conscients d'una cosa, que és el treball conjunt entre tots, o fins i tot treballar, no només en promoure la mediació, sinó fins i tot en fer-la, perquè jo la clau del que veig aquí, ho explicava molt, per exemple, el senyor Bosch, com a notari, que participar de les seves mediacions feia participar registradors, i està clar que són sempre molt importants i molt claus els advocats. I el Pere, amb la part d'arquitecte, si els advocats tampoc no ho haguessin vist clar, segurament no ho haguessin tirat endavant. Per tant, el veure que entre tots, si tots treballem conjuntament, som molt més capaços de realment tirar endavant la mediació i la conciliació, és la potència, jo crec, de les jornades d'avui que les hem d'anar experimentant. Tenim l'oportunitat amb la nova llei d'eficiència processal, que pot ser una oportunitat si la utilitzem bé. Si no, realment acabarà sent, no crec que ho ha explicat, ja es va fer teòricament a la Constitució el 1812, però després va acabar, no sé, es va veure que era un pur tràmit. I podem tenir l'error de tornar-ho a repetir. La clau és que no ho fem. I que ens donem en compte que tots els operadors que participem en la mediació, aquesta nova llei ens dona una oportunitat, que és resoldre els conflictes i ser gestors de conflictes. I sempre triar la millor via. Tenim una pega, ara parlant dels advocats, jo ho soc i per això ho puc dir sense voler, i a més també parlant-ho la setmana passada, fins i tot amb una professora universitària ja de catedràtica, fins i tot, d'universitat important del país, de processal, sense voler, els advocats gairebé ens eduquen en litigar. I hem de començar que ens eduquin els advocats en gestionar conflictes. Això aquí he d'agrair molt el paper molt important que està fent el CICAC, que avui estan aquí, i també molts advocats com el Joan, em convenç, diguéssim, a explicar molt clarament que els advocats, també a part de comediacions, que han de participar en les mediacions, però que són un element molt important en gestionar el seu conflicte, pel que explicava abans el Joan, que han de pensar sempre que és el millor pel seu propi client. I que al final, en molts casos, és molt més competitiu la mediació o la conciliació que no pas en el judici. Hi haurà altres casos que sí que serà així, i anirà a judici. Però també tenia l'oportunitat, que va haver una jornada molt important la setmana passada, que també vam assistir com a centre de mediació del GEMME i de jutges a nivell de tota Europa, aquí, diguéssim, al Col·legi d'Advocats de Barcelona. I molts jutges tenim la sort, que també els hem d'agrair, que són els que fan derivacions, aquí hem pogut veure casos de derivacions, que són conscients, i per desgràcia es veu molt en família, que tu pots resoldre un cas, a vegades es pot resoldre un cas, una sentència poder resoldre un cas, però moltes vegades, i per exemple en família, no resol el conflicte. A mi donen la raó en un cas concret, en la custòdia, en un horari, etcètera, etcètera, en una indemnització, però aquell jutge o jutgessa sap que és que al cap d'un mes tornarà a tenir una demanda perquè no en resol el conflicte i la baralla seguirà. I aquesta és la clau de la mediació. No trobar només en els casos, ho ha dit molt bé, molt clar el Joan, en casos que seran molt clars, però en altres que hem d'anar més enllà i hem de veure quina és la millor solució perquè una empresa, acords comercials puguin continuar o uns veïns ho puguin fer. I aquí també agrair molt a administradors de finques, l'àmbit comunitari, parlava abans, sou un dels elements més importants, una, per generar aquesta, diguéssim, baixada de conflictivitat, tu ho has dit, ens has convençut, Sílvia,
sinó per veure al final que parlant-se poden realment fer les coses que es beneficiïn a tots i que la comunitat, el veïnatge, no sé si ho deia, abans, crec que ho deia, no sé si ho deies tu, no un veí, no? Es trobaran igualment el dia següent a l'ascensor, la família, mira, la meva no pots anar al sopar de Nadal, però el veí de dalt el trobaràs cada dia a l'ascensor, no? Per tant, el poder generar aquesta convivència i una part que és el que volia dir al final, i aquí que ens ajudeu tots els col·legis, agrair tots els col·legis que heu participat avui i segurament us demanarem des del centre de mediació que ens seguiu ajudant en aquesta promoció del que estem fent, aprofitant la nova llei d'eficiència processal i aprofitant els recursos que avui hem pogut conèixer. La conciliació de registradors, de notaris, pot ajudar els col·legis d'administradors de finques, pot ajudar els col·legis d'advocats a tenir professionals també molt ben preparats que poden ajudar en comediació o, en tot cas, aportant a mediació a finalitzar conflictes que sabem que hi ha aquests alts professionals amb coneixement jurídic que poden donar una opinió, perquè conciliació la poden fer, o una solució, pot arrencar el conflicte. Perquè sent conscients de la potencialitat de tots els col·legis junts que tenim aquí, podem ajudar molt a que efectivament fer un pas endavant en la conciliació i la mediació i aprofitar correctament o millor aquesta llei d'eficiència processal que reconeix aquest procés. I un apunt final pels jutges i jutgesses de pau, que sabeu que estan en perill que puguin desaparèixer, però en canvi, justament, com molt bé s'ha explicat, avui tenen un paper també reconegut legalment amb la conciliació i que nosaltres com a departament, i aquí sí que hi ha una unanimitat a Catalunya, per sort, de totes les institucions que avui estem aquí, en què volem que hi pugueu continuar, ja que hi ha un jutge aquí de pau, i que pugueu fer conciliacions que les feu molt bé i aprofitant també la llei d'eficiència processal. Per tant, jo li passo la paraula a la persona que segurament és la que estiguem avui aquí i gràcies per haver fet possible aquesta jornada que avui hem après tots tants. Moltes gràcies, Maria, per fer-ho possible. Señor Secretario General de Justicia de la Generalitat de Cataluña, señor Director General del Derecho, Entidades Jurídicas de Mediación, Directora del Centro de Mediación de Cataluña, Ilustrísimo Decano de los Registradores de Cataluña, queridos compañeros y demás profesionales que tan brillantemente habéis desarrollado en vuestras ponencias en esta jornada sobre mediación y conciliación, y, por supuesto, a todos los que con vuestra presencia y vuestras preguntas mostréis un interés por estas materias, y también a todos los que por vía telemática nos habéis seguido, en un mundo feliz donde el hombre fuera bueno por naturaleza, las instituciones que hemos tratado en esta jornada no serían necesarias, como tampoco los tribunales de justicia. Recordemos ya que Rousseau, en el siglo XIX, nos dijo que el hombre era bueno por naturaleza y que la sociedad lo corrompe, creando un debate ético que llega hasta nuestros días. Para él, el sentimiento de piedad o de compasión, que es el que hace que al hombre le repugne el sufrimiento ajeno, era uno de los sentimientos básicos inherentes a la naturaleza humana. En sentido totalmente contrario, el filósofo inglés Thomas Hobbes, a caballo entre los siglos XVI y XVII, nos decía que el hombre era un lobo para el hombre. Obviamente, no podemos, en esta clausura, profundizar en la filosofía de ambos pensadores, que se entronca con el origen de la propiedad privada, causa de muchos conflictos, pero su visión tan antagónica nos debe de llevar a reconocer que los conflictos son inherentes a la naturaleza humana. Efectivamente, el paso de una economía predatoria a una economía sedentaria unos 13.000 años antes de Cristo, ya generó conflictos por la incipiente producción agraria y la acumulación de recursos. No tenemos clara noticia sobre la forma de resolución de conflictos en estas sociedades primitivas. Probablemente, y dado que eran los dioses los que dictaban las leyes, serían los sacerdotes los que en primer lugar ejercieron un poder jurisdiccional para resolver las distintas cuestiones surgidas en los asentamientos humanos. Pero avanzando un poco en el tiempo, en Babilonia, la actual Irak, el Código de Hammurabi avanzó un paso en la resolución de estos conflictos, en la administración de la justicia, atribuyendo dicha función a los funcionarios reales, con lo que se mermaba el poder de los sacerdotes, se fortalecía el poder del rey y terminaba con el principio de que cada uno se tomara la justicia por su mano. Es interesante destacar que el código citado no distingue entre el derecho civil y penal. Se trata simplemente de un conjunto de leyes sobre los diversos asuntos de la vida cotidiana,
con las distintas clases de delitos, con sus castigos necesarios, que van a depender de la intencionalidad del autor, y una serie de normas sobre el comercio, el trabajo, los préstamos, alquileres, herencias, divorcios, la propiedad, etc. Pero si de estas formas primitivas de administrar la justicia profesional queremos llegar a las instituciones alternativas de resolución de conflictos, nos tenemos que acercar, como siempre, al derecho romano. En la antigua Roma existió lo que se llamaba el Consilium Domesticum. Se integraba por familiares y amigos, con funciones a veces consultivas y también ejecutivas, limitadas normalmente al ámbito familiar y sin las facultades de un verdadero tribunal. En definitiva, apoyaba y asesoraba al pater familia en los diversos conflictos internos de la familia. También existieron tales formas de resolución de conflictos en el ámbito de los negocios. En la actualidad nos puede parecer, pero como hemos visto, nos equivocamos, que los sistemas de resolución de controversias, por su reciente implantación, con la salvedad quizás de la transacción en nuestro Código Civil y del arbitraje, son sistemas muy modernos, que surgen como consecuencia del atasco que se produce en los tribunales en los siglos XX y XXI por el considerable aumento de la litigiosidad. Pero esta visión de los ADR como mero paliativo de la que pudiéramos llamar la verdadera justicia impartida por jueces profesionales e independientes no es cierta. El verdadero fin de la conciliación y de la mediación, tal y como ha quedado expuesto en las distintas ponencias que se han desarrollado en esta jornada, no está en ayudar a desatascar los juzgados, sino que se encuentra en fomentar la cultura de paz, de forma que las personas se vayan acostumbrando a resolver por sí mismas o con ayuda de profesionales sus conflictos y controversias, sin necesidad de acudir a órganos jurisdiccionales. No obstante, debemos de reconocer que uno de los importantes problemas que los ADR presentan en España es la falta de una cultura de la mediación. En España, con excepción de alguna comunidad autónoma entre las que podemos citar Cataluña, que ya desde el año 2001 contó con una legislación específica en el ámbito familiar, cuando se produce una situación de conflicto de cualquier ámbito negocial, de interpretación, convivencia, ni siquiera se piensa en la mediación o en la conciliación como medio de solución del conflicto. Quizás en el campo del arbitraje se haya avanzado algo más, pero no mucho, ya que normalmente el arbitraje se condensa en los grandes conflictos de las multinacionales. Pero el arbitraje, como hemos visto, es muy diferente de la mediación y la conciliación, en tanto que supone el nombramiento de un tercero o de un tribunal que debe de resolver la controversia con carácter obligatorio para las partes. En la mediación o en la conciliación no existe este tercero que resuelve, sino que serán las propias partes con una mayor o menor intervención del mediador o del conciliador las que resuelven el conflicto. Y es aquí donde se pone de manifiesto la grandeza de estas instituciones. La mediación y la conciliación, con sutiles diferencias entre sí, responsabilizan a las personas de sus propios actos, tanto los anteriores al surgimiento del conflicto como los posteriores por medio de los cuales se soluciona. Es decir, son los propios ciudadanos los que toman la decisión que pone fin al conflicto. Por ello, con estos medios se pueden obtener soluciones más convenientes para los intereses de ambas partes, favoreciendo la privaticidad, evitando futuros conflictos y probables resentimientos. Aparte de ello, también se puede destacar como ventaja de las ADR el buen acogimiento que la solución tendrá para las partes, pues en definitiva será su propia decisión. Con ellas, además, se da una gestión más positiva de las emociones y en que normalmente las relaciones entre las partes, si eran problemáticas, ahora pueden mejorar, evitando conflictos futuros. ¿Qué duda cabe que todo ello tiene gran trascendencia en el ámbito familiar? Pero debemos de procurar que los negocios privados también se produzcan estas sinergias positivas, pues si disminuye la litigiosidad, la paz social será dueña de la sociedad. No puedo terminar estas breves palabras de clausura sin hacer referencia al problema que ya se ha hecho puesto de manifiesto en las distintas ponencias, que es la falta de una común y general cultura
para la introducción de la mediación y la conciliación en la vida ordinaria de la familia y de los negocios. Cuando vemos algunas series americanas de abogados, quedamos extrañados al comprobar que lo ordinario en Estados Unidos es la solución extrajudicial, a veces utilizando medios poco ortodoxos, todo hay que decirlo, y que solo en último extremo se llega a los tribunales. Incluso la amenaza de llegar a estos es un estímulo para la mediación. Esta cultura se debe de fomentar desde las administraciones públicas y en concreto desde las consejerías de justicia, como ya se hacía en Cataluña, pero también por parte de los colegios profesionales, de abogados, notarios, registradores, mediadores, poniendo de manifiesto las ventajas de la mediación y facilitando el recurso a la misma. En este sentido, ya los notarios suelen incluir cláusulas de mediación en sus escrituras, como también lo hacen en sus contratos muchas aseguradoras, centros educativos, sanitarios, turísticos, suministradores de servicios más variados. Es más, incluso, esta cultura de solución de problemas sin acudir a superiores debería de empezar a inculcarse desde la enseñanza media y superior, o incluso, como han apuntado Pere y Silvia, infantil o primaria. Y bueno, ya termino. Agradezco profundamente a todos los que han intervenido en esta jornada. Su exposición ha sido brillante y va en línea de todo lo dicho. Agradezco a las autoridades presentes su apoyo, pues con ello se puede empezar a solucionar el problema al que he hecho referencia. Agradezco también a todos los que nos habéis seguido presencialmente y en remoto su atención y cierro estas palabras, como no puede ser de otra forma, con un recordatorio de las ventajas de la mediación y la conciliación: voluntariedad, confidencialidad, neutralidad e imparcialidad. Muchas gracias a todos.